Bé, doncs, si us sembla, comencem a donar la benvinguda mentre tothom va entrant. Doncs, bon dia i benvinguts i gràcies per ser aquí. Benvinguts en nom de l'Escola d'Administració Pública, que és qui organitza la jornada i qui ens penjarà els materials i qui us ha fet les convocatòries i tot això. I benvinguts també en nom de la Direcció General d'Administració Digital, que és on en David i jo treballem. Ja serem en David i jo que us farem la presentació. Com a responsables de l'eina del tramitador digital de sancions. També dir-vos que hem posat novetats al TDSant, que el TDSant va creixent la família i que ja som tramitador multifamília i que hi ha novetats que apliquen no només al sancionador, sinó també a les altres famílies que anem tinguent, no? Però bueno, que ens va semblar que ja que li havíem posat aquest nom, doncs ho podíem mantenir, perquè el que és segur és que totes aquestes novetats apliquen al sancionador. Sabeu que tenim, bueno, que la jornada dura 2 horetes. Esperem no cansar-vos en aquestes 2 horetes i que el que sentiu us sigui de profit. Alguns que heu estat fent formacions recentment, algunes coses ja les haureu sentit. En aquest moment podeu desconnectar una estona i no escoltar-nos o mira, potser us expliquem alguna cosa nova. I també us demanaríem que per fer-nos preguntes utilitzeu el botonet que teniu de QIA en comptes del chat, d'acord? Perquè així nosaltres us anem contestant per al QIA a la que puguem. Intentarem anar contestant les preguntes durant la sessió, si estan relacionades amb el tema que estem parlant en aquell moment, i si fos un tema més general o el que sigui, o veiem que no tenim temps de contestar totes les preguntes, doncs us les contestarem, us les deixarem penjades juntament amb la sessió. D'acord? Si teniu preguntes, us animem a que les aneu fent i mirarem d'anar-les contestant, perquè al final la jornada és per vosaltres i perquè us sigui útil en el vostre dia a dia i perquè bueno, us aprengueu coses i llavors us animem a fer les preguntes que necessiteu fer. D'acord? I dir-vos que la presentació, i deixo ja en David que comenci, dir-vos que la presentació la farem amb PowerPoint en general. Sí que potser en algun moment us ensenyem l'eina, però en general la farem amb PowerPoint perquè ens sembla que com que us volem explicar moltes coses en 2 horetes, doncs és més pràctic i així us queda tot penjat també a la presentació. Però que si en algun moment algú necessita que compartíssim l'aplicatiu o necessita veure alguna cosa concreta, o nosaltres potser també en algun moment, però sobretot si voleu que compartim alguna cosa a l'aplicació, potser al final ho podem fer, els dubtes que hagin quedat, doncs si ha quedat alguna cosa que no quedi clara amb la presentació, doncs podem connectar-nos a l'aplicació i revisar-ho dintre del tramitador digital de sancions. D'acord? Res més, David. Bueno, sí. Gràcies, Montse. Bon dia. Doncs mira, si us sembla, comencem. I us comparteixo primer de tot l'índex, que perquè veieu una mica com hem estructurat aquesta sessió i veureu que hem intentat agrupar les novetats que us presentem, que com deia la Montse, algunes són més noves, d'altres, si els que heu fet alguna formació ja n'heu sentit a parlar, però els hem agrupat per aquests apartats que veieu aquí, no? Seguretat, pagaments, notificacions, avisos i tasques pendents, documents, fluxos de tramitació, modificacions de fitxer per CSV, algunes modificacions en la configuració i al final us han deixat una barreja, un popurri de coses diverses que creiem interessants que conegueu. Comencem pel primer, per la seguretat. I és dir-vos que hem incorporat el tramitador, el TDSAN, o com deia la Montse, no? El multifamília, perquè al final hem de començar ja a canviar la nomenclatura i parlar del multifamília, hem incorporat la possibilitat d'accedir a l'eina mitjançant l'ATCAD, mitjançant un certificat que d'aquesta manera dotem a l'eina d'una major seguretat. La característica principal que veureu ara mateix aquesta novetat la tenim incorporada a l'entorn de preproducció. No està encara a producció, estem acabant de fer proves, però que en breu ho tindrem. Però perquè aneu veient una mica el funcionament, veureu que quan utilitzeu l'ATCAD, quan un tràmit ha d'utilitzar aquest grau de seguretat, doncs apareix al costat de la icona, del logotip, un countdown, un encadenat tancat. D'aquesta manera t'està dient que aquest tràmit té aquest grau de seguretat extra. En canvi, si
Aquest tràmit també és de seguretat alta i hauríem d'utilitzar l'ATCAT, però nosaltres accedim sense aquest certificat, doncs el que fa és que t'avisa, te surt un avís al costat del teu usuari dient que et falten credencials i que no pots accedir a la informació. De la mateixa manera, a un tràmit, si poguéssim fer una cerca a través del cercador o a través de tasques pendents d'un expedient concret i accedíssim a la informació, veuríem que no teníem l'accés a la informació, estaria en blanc, només podríem veure els avisos i ens sortiria aquest error que veieu aquí, al punt 3, error 403, operació no permesa, on et diu que no tens suficients privilegis per poder accedir al contingut d'aquesta informació. Creiem que és una bona manera d'alinear-nos amb altres eines corporatives, l'ús de la TCAT, i ho hem incorporat ara mateix, si no recordo malament, ho tenim a preproducció, a disciplinàries, que ja sigui de la família una altra família diferent del sancionador, però també a dintre dels sancionadors ho tenim a Cadali i a poc anirem incorporant-ho a la resta de sancionadors. Després també, pel que fa a la seguretat, hem incorporat la possibilitat d'informar els àmbits quan hem de donar d'alta un expedient. Això fa que d'aquesta manera poguéssim, ens obliga a classificar, a part de triar la família, quan jo vull donar d'alta un expedient, m'obliga a triar un àmbit concret, perquè d'aquesta manera només les persones que tinguin rol i accés en aquell àmbit doncs, tindran aquesta possibilitat de veure la informació d'aquests expedients. Cal dir que, per exemple, quan fem les cerques d'uns expedients que jo no tinc permisos, doncs evidentment no els podré visualitzar, o si tinc permisos de consulta, doncs aquests permisos el que impliquen és que només puc consultar la informació, però no tindré permisos d'edició o de tramitació. I és important doncs, aquesta alerta que us posem aquí, no? Que és un expedient, tot i que tingueu àmbits al vostre procés, perquè també pot ser que el vostre àmbit, pel que sigui, no tingui àmbit, perquè no treballeu amb serveis territorials i, per tant, tots teniu accés a tots els expedients. Però si vosaltres, al vostre subprocés, que prèviament ja hem classificat, classifiqueu un expedient sense àmbit, el que implica és que tots tindreu permisos per poder fer consulta, edició i tramitació sobre ells. Per tant, afegint aquest apartat dels àmbits, el que fem és també dotar de major seguretat els expedients i que només pugueu accedir i gestionar expedients als quals tingueu permisos que com després explicarem, aquests permisos es fan des de la gestió d'usuaris, doncs que des d'aquest apartat us hagin donat aquests permisos per poder fer aquesta gestió. Després també en relació amb això que parlem ara dels àmbits i la gestió dels permisos, recordar-vos que a la capçalera dels expedients tenim un botó que es diu Accions d'expedient, que des d'aquí és on podrem, tot i que nosaltres prèviament amb la configuració haguem pogut assignar que una persona està a un àmbit o hem assignat uns àmbits concrets per a un subprocés durant la tramitació, des d'aquest botó que es diu Accions d'expedient que tenim aquí a la capçalera, el que sí que podem fer és assignar aquell expedient a un altre àmbit del qual en principi estava assignat i aniríem a aquest apartat que es diu Assignar àmbits, o també podríem fer el mateix per assignar a un usuari. Tu podries estar tramitant un expedient amb una persona que està a l'àmbit, ho invento, Girona, i decideixes que aquest expedient, ara, doncs, estem en un procés de que la resolució o el recurs l'ha de fer una altra unitat, que no és la nostra, que hem previst a la configuració, doncs fent un canvi d'àmbit cap a aquesta, no sé, l'assessoria jurídica, la direcció general o un altre servei territorial, pel motiu que sigui, doncs fem aquesta assignació d'àmbit i el que faríem és traspassar aquest expedient. I de la mateixa manera que podem fer una assignació, també ens podem desassignar o mantenim els dos àmbits assignats. El mateix passa amb assignar usuari, que es faria amb aquesta segona opció que tenim aquí, assignar usuari, que podem assignar un expedient a un altre usuari i podem decidir nosaltres mateixos que tenim aquest permís original, ens el traiem o el mantenim i d'aquesta manera totes dues persones veurien aquests expedients. On veuríem aquests expedients? Els veuríem o fent la cerca i tindríem el resultat de l'expedient que he cercat, o si anem a tasques pendents, que després la Montse en parlarà, doncs aquest expedient, com que el tinc assignat a mi mateix, doncs ho tindria a tasques pendents de mi. Si és un expedient que el tinc al meu àmbit però que no està assignat a mi, doncs on el veuria? A tasques pendents del meu àmbit. Per tant, jugant amb aquesta acció de
assignar àmbits i assignar usuaris, també el que fem és dotar de major seguretat a qui accedeix a la informació. I també aprofitant que estem explicant aquesta icona, aprofitem també per dir que des d'aquesta mateixa opció d'accions a l'expedient també podem fer canvis del mode de tramitació, que això també ho explicaré més endavant, que és, com sabeu, hi ha tràmits que són en mode manual, altres que són en automàtic, i des d'aquí podem fer aquests canvis de mode que més endavant us explicarem. Què més? Després també, això pels que hagueu pogut assistir, que formeu part de les àrees d'organització, dels serveis d'organització, això vosaltres ja ho sabeu, però a vegades rebem consultes, no?, de qui volem donar d'alta un usuari nou, volem fer una modificació. Doncs aquesta tasca dintre del tramitador multifamília la fan les àrees d'organització dels departaments dels quals tenen aquí un tràmit a l'eina, i ells tenen permisos de gestió d'usuaris, i al menú principal, a la pestanya que es diu gestió, ells poden fer aquesta gestió. O sigui, qualsevol petició que tingueu quan hi hagi canvis de personal dintre les vostres unitats i necessiteu tenir alguna modificació, una alta, una baixa d'aquests usuaris, el que feu és enviar-los un correu electrònic o pel mitjà que ells hagin establert, els demaneu la informació, demanaran que els doneu el seu DNI i a partir d'aquí ells tenen accés a aquest apartat i ells poden gestionar aquesta part i també poden, no, fins i tot canviar el rol i els àmbits dels usuaris als quals estan donant l'alta. I també, bueno, recordar-vos també, us hem posat aquí el link, que ja el 2023, el 17 d'abril, és una formació de gestió d'usuaris que està disponible a la intranet d'administració digital i que, encara que no toqueu aquesta part, però si us fa gràcia visualitzar-la, doncs teniu aquest accés aquí i podeu visualitzar la formació. I Val, següent, crec que et toca d'anunciar. Sí, abans de compartir, us contestem un parell de preguntes que ens heu fet. Una és si us podrem fer arribar a la presentació. I, bueno, entenc que la presentació es penjarà quan es pengi la gravació, es penjarà també la presentació, però de tota manera m'anoto la pregunta per bueno, si no, fer-la-vos-la arribar d'una altra manera. Sí. Nosaltres sí que la posarem disponible a la intranet, també, i per tant la trobareu. I després també ens pregunten si l'accés amb TCAT serà per tothom o només a partir d'usuaris del nivell de privilegis. A veure, a l'aplicació s'hi pot accedir amb TCAT des del principi. L'accés amb TCAT està disponible. L'altre tema, que és el que us presentàvem avui, és que restringir a que únicament en un subprocés, en un tràmit, s'hi pugui entrar només amb TCAT. I això només ho farem en els tràmits que ens ho demaneu, que entenc, bueno, la pregunta de la Iolanda també va per aquí, si serà obligatori. Serà obligatori si ens demaneu que sigui obligatori, és a dir, el que posem a disposició ara mateix, i us passo a compartir pantalla mentrestant, el que posem a disposició ara mateix és que ens pugueu dir, mira, que per aquest subprocés necessitem més seguretat i, per tant, volem que en aquest subprocés concret només s'hi pugui accedir amb TCAT. Llavors, el que fem és posar-vos a disposició això, d'acord? Aquesta és la novetat. Abans era, es pot accedir amb TCAT i amb per GICAR, i ara és per alguns subprocessos que ho vulgueu. Nosaltres hem fet les proves amb disciplinaris i cadena alimentària, però si ho necessiteu per algun subprocés, pel que sigui, que necessita més seguretat, ens ho podeu demanar. Seria això. D'acord? Entenc que sí que estic compartint pantalla i, si no, m'ho dieu, eh? David, tu veus la meva pantalla, no? Sí, vale. Doncs seguim amb els pagaments. Cada pagaments, a més, això està a pre, no ho tenim a pro encara, i hi ha novetats força, força importants. El primer de tot és, hem aprofitat que teníem subprocessos massius i que necessitàvem fer una consulta massiva de pagaments, no? No una consulta un a un, sinó una consulta i una actualització massiva de l'estat dels nostres pagaments. I per això hem aprofitat això, no? Doncs per introduir novetats en tot el tema de pagaments, no? Altres novetats que ens havíeu demanat en altres moments o coses que ens havíem trobat. La primera novetat que us expliquem no té a veure tant amb aquesta massivitat, sinó que és que bueno,
ja s'ha habilitat els pagaments amb Bizum per a àrea privada i hem aprofitat doncs, que els havien habilitat per habilitar-los també des del sancionador. D'acord? Llavors, això és transparent al TDSAN. A TDSAN no hem de fer res. Això es fa des de l'EA, vale? Des de l'eina d'autoconfiguració i heu de fer una configuració específica pel vostre tràmit i modalitat allà. Aquí us hem posat que us la podeu copiar del TDSAN-SANC, però si voleu, també penjarem, bueno, hem fet unes instruccions que si algú té pressa i ho vol fer avui mateix ens pot demanar aquestes instruccions i us les compartirem i també en breu estaran penjades a la intranet, d'acord? De com es pot fer perquè des del vostre tràmit es pugui utilitzar el Bizum, val? Podeu fer en qualsevol moment. Ho tenim ara mateix perquè nosaltres els hi vam demanar per provar-ho a Gasos Florats i a Ferroviari, hi ha producció i ja s'han fet alguns pagaments en Bizum dels dos tràmits, d'acord? Com us dic, per l'usuari, diguéssim, del sancionador, del TDSAN, és transparent, no veu res, però qui sí que veu coses és la persona interessada, no? Quan va a la seva àrea privada i li diu que té un requeriment pendent. Aquesta part la veu igual, té un requeriment pendent, però quan clica a pagar, on tenim el número 1, és quan li surt la pantalla que tenim en el número 2, que li diu com vols pagar, amb targeta, amb Bizum o amb carta de pagament. Les opcions targeta i carta de pagament fins ara ja li sortien, però ja hem afegit aquesta opció del Bizum en el nostre tràmit si ho configurem a l'EA, d'acord? I quan clica aquesta opció Bizum, li demana que introdueixi el seu telèfon i això ja estem dintre de Bizum i és Bizum qui ho controla, demana el número de telèfon per continuar amb el pagament. El que us dic, ja tenim alguns pagaments fets en Bizum, funciona correctament i bueno, és configuració a l'EA que si us interessa li podeu demanar a la vostra àrea d'organització, al vostre servei d'organització, que us la facin i nosaltres penjarem les instruccions a la intranet i també si algú ho vol fer ja des d'avui mateix mateix, doncs ens pot demanar que li enviem les instruccions, d'acord? És molt fàcil, eh? Són 5 minuts d'entrar a l'EA i ho teniu a punt. D'acord? Més coses. Aquestes sí que tenen a veure amb aquesta consulta massiva de pagament que hem aprofitat per actualitzar. A partir de que fem la pujada Pro, i ara ja ho veureu en tots els tràmits a Pre, també, si entreu a Pre, veureu que tenim una nova visualització de les activitats de pagament. Val? Tenim com una capçalera a dalt principal que ens dona la situació global i després, quan obrim l'activitat de pagament per donar d'alta un nou ingrés, doncs veureu que a sota ens apareix l'activitat, és a dir, tenim capçalera més el nou ingrés a sota, d'acord? Que abans estava només hi havia l'ingrés i ara tenim una capçalera de situació global a dalt. I ara, bueno, anireu veient per què. En aquesta capçalera de situació global se'ns anirà actualitzant després. Quan donem d'alta l'ingrés apareix en blanc, com la veieu aquí. Quines novetats tenim a l'ingrés? Doncs aquest origen, que no us l'hem marcat, però sí que, per exemple, si tenim diferents orígens de diferents tipus de pagaments, no? Per exemple, en interior que tenim sanció i danys, origen tindríem sanció en els pagaments que són per la sanció i danys en els pagaments que són per al danys. Això també forma part de la configuració. Si teniu configurat un únic, que sou la majoria, excepte interior ara mateix, doncs veureu sempre origen sanció, d'acord? Però que sapigueu que es podria configurar un altre origen per als tràmits que tenim en marxa. Després, codi ingrés, com sempre, forma de pagament també, l'autoliquidació i liquidació també. I passem aquí, és un nou camp que es diu denominació. És com el nom d'aquest ingrés que jo estic fent ara. Per què li en posem nom a l'ingrés? Perquè podem fer múltiples ingressos. Ara us ho explicaré, eh? Llavors, li donem un nom. Us surt un nom per defecte. Si només feu un ingrés, com sempre, i tot igual, no cal que ho toqueu i deixeu el nom que us proposa, i ja està, d'acord? Pagament, autoliquidació, no domiciliat de la infracció, per exemple. Si heu de fer múltiples ingressos, el podríeu canviar i posar-li un 1 i el segon posar-li un 2, per exemple. O canviar totalment el nom. D'acord? Ara explicarem els múltiples ingressos. A l'import requerit ens sortirà l'import per defecte i aquí tenim una altra novetat. Sabeu que ara un ingrés sempre està relacionat amb la notificació d'aquell apartat. Per exemple, si estic a l'acord d'inici, tindré que, bueno, o si estic a la resolució, doncs tindré que l'ingrés va relacionat amb la notificació de la resolució per defecte i me'l relaciona amb aquella notificació. El que hem fet aquí és que us permet relacionar-lo o no amb una notificació i us permet dir amb quina notificació l'associeu. Si no toqueu res, com sempre,
està relacionat amb una notificació i la notificació relacionada doncs, és la d'aquell apartat. La de la resolució serà la resolució, la de l'acord d'inici serà la de la carta de pagament amb reducció, normalment, la del recurs serà la del recurs, etc. D'acord? Però vosaltres podríeu triar relacionar-lo amb una altra notificació. Per exemple, una notificació que heu fet per paleta, val? A una altra persona interessada. Podríeu relacionar aquest ingrés amb aquesta altra notificació. D'acord? Bueno, és una opció que teniu. Això també ens permet, no? Podríeu fer múltiples cartes de pagament i enviar-les a diferents persones, si volguéssiu, no? Ara ho explicarem. Per què relacionem amb una notificació els pagaments? Doncs sobretot per al tema, bueno, això ja és ara, eh? Per al tema de l'activitat del requeriment de pagament que va a l'àrea privada de l'interessat. Si ho relacionem amb una notificació, no li arriba a l'interessat el requeriment de pagament a l'àrea privada fins que no s'ha dipositat la notificació. Llavors, per això fem aquest joc de relacionar-ho amb una notificació, perquè fins que la notificació no consta dipositada, ell no té un requeriment de pagament a l'àrea privada. D'acord? Però us donem l'opció de no relacionar-ho, d'acord? O us donem l'opció de relacionar-ho amb una altra notificació que no sigui la que ve per defecte. Això són opcions que teniu. El que us dic, per defecte us sortirà informat una denominació relacionada amb una notificació i la notificació que teníem. Si no toqueu res, serà com sempre, val? Però que sapigueu que teniu possibilitat doncs, d'anar tocant tots aquests camps i que us apareixeran una mica diferents. Més coses. Veureu que quan he donat d'alta un ingrés, val? Que tinc aquí una autoliquidació pendent de pagar, aquí tinc la capçalera, no? Aquí tinc la carta de pagament i aquí tinc el pagament amb reducció per àrea privada, vale? Que ens queda pendent enviar notificació, com jo us deia. I llavors veieu que se'ns activa aquest botó nou ingrés, que el tenim disponible per si volem fer múltiples ingressos. És a dir, si l'import total requerit meu són 20.000, jo podria fer dos ingressos de 10.000 i enviar-li dues cartes de pagament o el que sigui, o tres ingressos o el que sigui, per si us convé fer aquest fraccionament. Dic fraccionament entre cometes perquè el fraccionament, diguéssim, de tota la vida és el que es fa en via de constrenyiment. Eh? Vull dir, no estem intentant fer de via de constrenyiment, això és durant la tramitació de l'expedient, però per si voleu fer cartes de pagament separades, pel que sigui. Bé perquè teniu múltiples infraccions i voleu fer una carta dintre de l'expedient i voleu fer una carta de pagament per cada infracció, val? I per cada sanció. O bé perquè, pel que sigui, pel motiu que vulgueu, podeu fer aquest fraccionament, no? de pagaments, aquests múltiples ingressos. El que sí que fa el sistema és calcular, no? Si el meu total són 20.000, anirà calculant i sumant cada ingrés que li demano. I un cop hagi arribat a 20.000, la següent carta de pagament que intentes fer em sortirà un avís que em dirà, escolta, t'estàs passant de l'import total. D'acord? Em deixarà continuar. Val? Perquè, evidentment, sóc jo, com a gestor dels pagaments, qui he de controlar els ingressos que estic demanant, eh? Però em deixarà continuar, però sí que em sortirà una alerta en groc que em diu segur que vols pagar més del que... No? Fer ingressos per un total superior al que toca. D'acord? Llavors, aquest tema de les denominacions que us explicava aquí, un nou ingrés vol dir que li hem de posar una nova denominació. I un nou ingrés el puc relacionar amb la mateixa notificació o amb una altra notificació, com vulgueu. D'acord? Què més hem introduït? Abans només podíem anul·lar pagaments en moments molt concrets de l'expedient i ara, en canvi, els podem anul·lar en gairebé qualsevol moment. Val? Podem clicar sobre d'anul·lar ingrés per les cartes de pagament i d'anul·lar pagament per als requeriments de pagament. D'acord? I hem de posar el motiu pel qual l'anul·lem. D'acord? Evidentment, si anul·leu l'ingrés, també normalment anul·lareu el requeriment de pagament. Eh? Aquí heu de ser vosaltres, us deixa fer un o l'altre. Ja us dic que hem intentat flexibilitzar el mòdul perquè ens demanàveu diferents coses, però, i per tant vosaltres controleu, però jo diria que intenteu anar una mica a la una, no? I que si anul·leu el requeriment, doncs també anul·leu la carta de pagament i al revés. Val? Però us permet anul·lar-los en qualsevol moment i per separat. D'acord? I heu de posar el motiu com teniu en el 2, pel qual anul·leu. I, finalment, a la paleta, sabeu que aquí tenim les tres línies aquestes, l'hamburguesa, la paleta, com vulgueu,
Aquí a la paleta tenim una activitat d'ingressos que també ha canviat una mica. Això, si ho mireu a pre, ja ho veureu, eh? Tots, i com us dic, en breu passarem a pro. Des d'aquí veureu la capçalera que teníem a l'activitat de pagament és la que veureu aquí, amb l'estat de l'ingrés. També si tenim aquest botó de revisar via executiva, és a dir, si està en via executiva i hi ha alguna revisió que s'ha de fer per part vostra, us sortirà aquí, per tant, ens sortirà una tasca pendent. També si s'ha de revisar la de per devolució, si hi hagués una devolució que s'hagués previst a Girecat, també us sortiria aquí, us sortiria un avís i una tasca pendent. Aquí ens diu l'import que heu requerit i l'import que s'ha pagat, val? I la data de pagament, l'última data de pagament i la data del darrer canvi. Si li donem al mes, podem veure el detall dels diferents ingressos. Per tant, les diferents fraccions que anessin pagant les aniríem veient aquí. I si hi ha hagut pagaments parcials o si són pagaments d'interessos o el que sigui, ens ho anirà dient aquí. I aquí tindrem l'estat general de l'ingrés, val? Que serà, per exemple, pagat parcialment, pendent de pagar, via executiva, podria ser un estat també, fraccionat, seria un altre estat, d'acord? Quan ens fraccionen en via executiva, eh? No quan fem nosaltres els diferents ingressos. I aquí dalt veieu que també ens ha aparegut una capçalera que no hi era, que és per... Això és un accés a Girecat, a Web d'Impro, directament, perquè pugueu consultar el detall del vostre ingrés a Girecat o pugueu fer el que necessiteu fer allà, perquè no hàgiu d'anar, bueno, a buscar l'accés a l'altra eina i podeu accedir des d'aquí. No accedireu directament a l'ingrés, sinó que accedireu a Girecat, a Web d'Impro, val? I després haureu de posar el detall de l'ingrés, perquè Intervenció no té encara aquest visor directe a l'ingrés concret des d'una altra eina, val? Quan el tinguin, doncs ens integrarem. Aquí podeu veure tots els requeriments que heu fet de pagament, ens desplegaria tots els requeriments de pagament que hi ha, i aquí veuríeu les comunicacions, és a dir, com m'he comunicat, vale? En el 2 tenim GDCAT, tenim requeriments de pagament i tenim també veure comunicacions. D'acord? I això seria tot pel que fa a pagaments. Només Montse, comentar-vos, sí, una última cosa, acabo sí, o... acaba. Tinc una Lo de les consulta gravetats sobre... va separat? No, bueno, fem-ho. És una consulta sobre la carta de pagament que ens fan... Sí. Val, que diu, si em fa una carta de pagament no amb un expedient, li apareix a l'administrat a la seva àrea privada, però no li arriba la notificació. És així? A veure, una cosa és la notificació i l'altra és l'àrea privada, eh? Aquesta consulta no és una novetat del curs, sinó que és així des del principi, és a dir, perquè les notificacions van per enòtum, i les comunicacions, els requeriments van per àrea privada, val? Sí que li apareixerà la carta de pagament perquè se la pot descarregar, val? Aquí quan hem vist aquí, si jo, però això és una consulta d'àrea privada, eh? Podeu entrar a ConfoBT i fer la prova, si voleu. Quan jo li dono aquí a pagar, si escullo carta de pagament, aquí em podré descarregar la carta de pagament. Per tant, la carta de pagament sí que m'apareixerà a la meva àrea privada. Però el fet de posar un requeriment a disposició a l'àrea privada no és una notificació. I amb això no tindré un comprovant de notificar una carta de pagament, val? Si vull notificar una carta de pagament, he de fer una notificació, d'acord? I, per tant, la carta de pagament la incloc en una notificació que envio per Inotum. Per això us posem l'activitat de notificació relacionada. Sí? I la Yolanda també pregunta també sobre pagaments, que si les anul·lacions de les cartes queden reflectides a GDCAT o han de fer alguna cosa addicional. I el mateix No, amb no, els no. múltiples ingressos. Quan anul·lem a Girecat i quan fem múltiples ingressos, de fet és Girecat qui ens dona el RIN i tot això, eh? Vull dir, no ens inventem res nosaltres. Ho estem fent contra Girecat. Sí. Tot això és contra Girecat perquè nosaltres estem integrats amb Girecat. Per tant, per això tenim aquest visor també a Girecat, val? Perquè us l'hem posat perquè us pugui ser més pràctic. Però nosaltres no fem res de pagaments, és a dir, bueno, anoteu les dades, val? Però nosaltres, quan tenim les dades anotades, anem a picar a la porta de Gidecat. No fem res nosaltres, d'acord? I actualitzem a partir de Gidecat, per això també actualitzem la via de constrenyiment o els fraccionaments de Gidecat no? I podreu veure totes aquestes línies que s'estan actualitzant una a una al principi des d'aquell mes, d'acord? I l'últim que ens quedaria de pagament són les gravetats, val? A les activitats de liquidació, sabeu que tenim dos tipus de pagament, eh? Autoliquidació i liquidació. I, bueno, us surten directament, veieu? No és un camp que sigui que el pugueu tocar. Les liquidacions surten a partir de resolució,
totes les cartes de pagament que faci seran liquidacions i prèvia resolució, totes les cartes de pagament que faci són autoliquidacions. La diferència és que la liquidació genera aquesta via de constrenyiment després amb GDECAT i amb l'agència tributària a posteriori, d'acord? En les liquidacions, a partir de la resolució i també en la resolució del recurs, se'ns mostra aquestes tres gravetats aquí. Val? Se'ns mostra una gravetat mínima, que és la gravetat que us calculem tota l'estona a l'expedient, la que us havíem calculat des d'inici, que li hem dit gravetat mínima, per què? Perquè és la gravetat, si tinc tres infraccions en el meu expedient, doncs la menys greu de les tres, em calcula a partir de la menys greu. I aquesta, la mínima, la utilitzem per calcular els terminis, vale? Per calcular-vos la caducitat o la prescripció, com que les menys greus, solo, les lleus greus, solen prescriure abans que les molt greus, doncs us calculem els terminis i els avisos a partir dels terminis a partir d'aquesta gravetat mínima. La gravetat màxima l'hem introduïda ara nova i aquesta gravetat màxima és al revés. Si tinc diverses infraccions, em calcula sobre la més greu. Aquesta la utilitzem sobretot per les plantilles, perquè aquesta ens serveix a les plantilles perquè si hi ha una infracció molt greu, per exemple, potser m'ha d'assignar la resolució al conseller. D'acord? Llavors, per calcular els camps de les plantilles, tant l'adreça, com qui ha de signar, com els terminis, potser si els feu constar a les plantilles, el que sigui. Val? Llavors, a partir d'aquesta gravetat màxima, calculem. Aquestes no les podeu tocar perquè s'autocalculen. Tinc una infracció, no?, a partir de les infraccions que tinc a l'expedient. El que sí que us deixem canviar és aquesta gravetat que li hem dit econòmica, que és la gravetat que nosaltres passem a GDECAT. A GDECAT li diem quina és la gravetat de l'expedient. Val? I quan li passem aquesta gravetat perquè ells puguin calcular també les prescripció de la sanció i tots els terminis que tinguin associats, aquesta la podem canviar. Per què? Perquè ens trobàvem que alguns de vosaltres agafeu lleus i són apercibiments, que són de 0 euros, i teniu altres infraccions a l'expedient més greus. I, per tant, com que la lleu és 0 euros, quan li passeu a GDECAT li voleu dir que la gravetat és greu i que us calculi a partir de la greu. Aquesta la podeu canviar. Com sempre, si no necessiteu canviar res, s'autocalcula a partir de la mínima, d'acord? Per tant, i els terminis ja us agafarà els de la mínima i ja els calculeu bé i els passareu bé a GDECAT, no hi ha cap problema, d'acord? Només és perquè sapigueu que si ho necessiteu, que en alguns casos ens ho havíeu demanat, podeu canviar la gravetat abans d'enviar a GDECAT. Això sempre serà abans de fer la carta de pagament. Només la podreu canviar en el moment en què esteu generant la primera carta de pagament. Llavors ja ens quedarà aquesta gravetat, d'acord? Llavors, evidentment, si vaig a la resolució del recurs, quan arribi a resolució del recurs a la carta de pagament, podré tornar a canviar la gravetat si és que he mogut alguna cosa de l'expedient, no? Però això, que sapigueu que teniu aquesta possibilitat, canviar la gravetat. Montse, dues qüestions que ens fan. Sí. L'Isabel pregunta, ara per anul·lar cartes de pagament hem de fer informe per intervenció. Si ara es fan automàticament a GDECAT, el tema de l'informe com queda? Com decidiu amb la vostra intervenció. Aquí nosaltres no hi intervenim. Si vols anar compartint, David. Aquí sí. Nosaltres no hi intervenim. És a dir, nosaltres, si intervenció us demana informe, doncs us demana informe. Nosaltres el que sí que hem proposat a GDECAT és fer un visor perquè es pugui visualitzar l'expedient des de GDECAT, val? I que l'interventor pogués consultar. També podríem donar accés als interventors, si fes falta, i que puguin entrar al vostre expedient. Però això ja depèn una mica de la vostra intervenció. Aquí nosaltres us donem les eines, però no ens fiquem en com funciona cada departament i cada interventor en aquests casos. Val? I després veig una altra pregunta que diu quan informem la graduació al TDS, en aquesta apareix automàticament a GDECAT o hem d'entrar... No, no, la traspassem nosaltres. És a dir, quan nosaltres li demanem una carta de pagament a GDECAT, li traspassem també la gravetat i totes les dades, vale? que fan referència a aquella línia d'ingrés. Val? I traspassem nosaltres totes les dades i ells ja calculen, és que això és com fins ara, eh? Ja calculen el venciment de la via voluntària, etc., quan són liquidacions, continua com fins ara. Val. Doncs passem cap al món de les notificacions, amb les novetats que hi han i algunes que
que ens pregunteu i que hem aprofitat per posar-la aquí l'explicació. Aviam, si em deixa passar. Val. La primera és sobre les notificacions postals a persones jurídiques. Dir-vos que la notificació, en principi, quan és una persona física, per defecte, el tipus de canal que t'assigna és el postal, val? Però que això ho pots... bueno, perdó, el que t'assigna és el que la persona ha escollit al moment que es relaciona amb nosaltres. Ell pot decidir si vol postal o electrònica, però pots canviar-ho. En canvi, en la persona jurídica sí que per defecte t'informa que és la notificació electrònica per defecte, però si veieu aquí l'icona aquesta que veieu, que hi ha com un llapis, doncs si despleguem aquest llapis et permet triar entre electrònica o postal i electrònica. Per tant, tant si és una persona física com una persona jurídica, podem escollir editant a través d'aquest llapis el tipus de notificació que podem fer per relacionar-nos amb aquesta persona. Després, aquesta sí que és una novetat que no teniu els vostres expedients, que hem afegit un check el que fa les notificacions manuals, un check perquè si vosaltres ja teniu clar que voleu fer una notificació, que no voleu que vagi per fora pel sistema, que no voleu que surti cap al gestor de sortides, doncs quan vosaltres us poseu a fer la notificació, veureu que hi ha com un booleà que posa notificació manual, doncs si li feu aquest check amb aquest booleà, automàticament vosaltres el que esteu dient a l'eina és que no vull que m'enviïs per fora, pel gestor de sortides, aquesta notificació. Quan fem això i fem un enviament d'aquesta notificació, aquesta notificació quedarà en estat pendent d'actualització manual. Això voldrà dir que no haurà informat les dades correctament com fins que nosaltres no haguem anat manualment, aniríem en aquest símbol del positiu que veieu a l'assentament de la notificació. Si despleguem aquí, podríeu anar a l'apartat notificació manual, que això sí que ja ho teníeu abans, i això ho veurem a la següent diapositiva, informar la data de notificació, que a partir d'aquesta data és la que ens agafa per bona com a notificació, i podem escollir el tipus de per què s'ha fet aquesta notificació manual. Pot ser perquè ha sigut per compareixença, perquè la persona s'ha presentat a la nostra oficina i l'hem fet per compareixença, o perquè és un solidari, o perquè és un estranger que no volem fer-li que sigui per notificació postal, doncs ho podríem fer per aquí. O és una balisa, doncs podríem utilitzar la notificació manual per fer-ho d'aquesta manera. També podríem aprofitar per adjuntar-li l'evidència de la notificació pujant el document. I bueno, el que diu aquí no és la data que introduïu, és la notificació manual, però valdrà per qualsevol que hagueu fet anteriorment postal electrònica o si feu algun anunci. Per tant, aquesta data és la que agafa rellevància de cara a l'expedient. Després, també en relació a les notificacions, hem incorporat una sèrie de validacions que sobretot ens trobem molt en processos automàtics, però que també afecten a manuals, que nosaltres preparem el document per enviar la notificació, i aquesta notificació, com dèiem fins ara, s'envien pel gestor de sortida, s'envien per fora, i al cap d'una estona, al d'unes hores, o fins i tot al cap d'un dia, doncs el gestor de sortides o Enotum ens retornava un error. Aquest error, a vegades, eren errors de format del correu, format de que el DNI o el passaport no eren correctes, el telèfon tenia guions i no havia de portar guions, i això feia que la notificació quedés aturada i ens quedés aturat l'expedient. El que hem fet ara amb aquesta novetat és que, tant si són expedients manuals o en automàtic, a la notificació, quan detecta alguna d'aquestes validacions de format de correu del DNI o el telèfon, ens apareix una mà vermella avisant-nos que hi ha un error o alguna cosa a la notificació que hem de revisar. I si entrem a la notificació en concret, veureu que ens apareix l'estat de la notificació, ens posa la paraula error, i el motiu també ens explica, no? Ens dirà doncs, que el format no és vàlid
o que revisem que el del DNI tampoc no té un... Bueno, bàsicament és de formats, que els formats de correu o de telèfon no compleixen els requisits establerts. I, per tant, el que podríem fer és fer aquesta correcció i tornar a fer la notificació. I pel que fa als automàtics, a més a més, teniu l'opció de que si ens dona aquests errors que diem que són iguals pels manuals, podem anar a l'apartat que tenim de control de tramitació al menú a la part superior i fer una cerca d'aquestes notificacions errònies i les podem reinjectar. Com fem aquestes consultes? Si volem cercar quines notificacions ens han donat errors perquè en tenim més d'una, doncs aquí el que tenim és, us hem posat aquí el tipus de cerca que podríeu fer per localitzar-los. Per exemple, heu de posar que esteu a la família dels sancionadors, triar el subprocés, que seria el vostre, el que esteu treballant, i es tracta d'un error funcional. Per tant, no és un error tècnic, sinó que és un error funcional i podeu classificar, si no ho poseu funcional o tècnic, te sortiran barrejats diferents tipus d'errors. Per tant, d'aquesta manera ja aneu a una cerca més afinada. I el tipus d'error et sortiran notificacions exception i tindrà un llistat de les notificacions que han donat error, que les podríeu anar seleccionant totes o les que vulgueu i donar-li a rellençar i d'aquesta manera evitaríem aquests retards que teníem amb els expedients perquè havien anat al gestor de sortides i que fins que no ens avisava el gestor de sortides o l'Enòtum, doncs no ens havíem enterat de que havia hagut un error als nostres expedients o les notificacions. D'aquesta manera, creiem que podreu guanyar amb agilitat. Passo, no sé si hi ha alguna pregunta, però acabo amb les notis. I després també el que sí que us volíem comentar és que també, tot i que encara no tenim la integració amb EACAT, que la tindrem en breu, el que sí que podeu fer és fer notificacions o comunicacions amb organismes. És a dir, si vosaltres aneu a gestió de les parts interessades i alhora seleccionar el tipus de persona li doneu organisme, podreu fer notificacions i si us descarregueu l'evidència d'aquestes notificacions, veureu que és el justificant que envia EACAT a qualsevol altra plataforma que tingui aquesta integració. Per tant, també comentar-vos aquesta novetat també que no havíem comentat fins ara, que és aquesta part de poder-nos comunicar amb organismes i que ens retorna aquesta evidència d'EACAT. Montse, no sé si hi ha... Un parell de preguntes. Una ens diu, les persones jurídiques no estan obligades a relacionar-se electrònicament amb l'administració? Sí. Entenc que no hauríem d'enviar les notificacions postals, només electròniques, i per això us surt electrònica per defecte. Però tenim el Real Decreto del Estado, que preveu que la primera notificació que es faci a una persona jurídica, si no tenim cap adreça electrònica coneguda, val? Sigui, pugui ser postal. Val? Per tant, el que no fem és diguéssim, obligar-vos o no permetre-us fer aquesta postal. Us ho permetem, val? Seria això. No diem que hàgiu de fer postals, eh? Us permetem aquesta opció si la necessiteu en algun cas. Data per integració amb GEACAT, en parlarem al final. La idea és a final d'aquest semestre, d'acord? Seria durant primer semestre 2024, aproximadament, eh? Seria aquesta. Sirorbe, que jo sàpiga, és una altra pregunta, si també s'integrarà Sirorbe. Sirorbe, que jo sàpiga, no és integrable. Per tant, no tenim cap previsió per integrar Sirorbe. Entenc que si s'hagués integrat Sirorbe seria amb Cercat o alguna cosa així, no? Nosaltres estem integrats amb GSIT i tot el que ens arribi per GSIT sí que ho tenim integrat, però Sirorbe, evidentment, és que no, bueno, és que no veig com integraríem ara mateix. Si algú té alguna idea, que es posi en contacte amb l'àrea d'organització i que ens contacti si hi ha d'haver alguna integració que puguem fer. Però jo no... Ara mateix no veig com podríem fer una integració amb Sirorbe, val? Perquè a nosaltres ens pugen els documents a l'expedient i Sirorbe no coneix els nostres expedients. Per tant, no, igual que no estem integrats amb Cercat directament, sinó amb el que ens arriba amb un codi Cercat a través de l'àrea privada, no? I seria una mica el mateix, entenc. D'acord? Passem a avisos i tasques pendents. Sí? D'aquí... no m'avança.
Espera un segon. D'aquí explicar-vos que tasques pendents, de fet, potser aquesta es veuria millor a l'aplicació que no aquí, no? Perquè aquesta ja la teniu a pro, eh? Però si alguns de vosaltres no hi compteu, i quan jo estic a les meves tasques pendents, abans, quan clicava aquí, m'anava a l'expedient i a la tasca. I quan clicava aquí, m'anava a l'expedient a la vista prèvia. En canvi, ara, quan clico aquí, en notificació, aquí, en aquesta activitat, el que fa és obrir-me la pestanya directament aquí i no me'n vaig de la cerca. D'acord? Per tant, jo podria fer el que fos en aquesta tramesa de carta de pagament, bla, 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 desar i tramitar des d'aquí, sense anar-me'n de la cerca. Doncs seleccionaria, en aquest cas, podria seleccionar l'infractor, podria seleccionar el document principal o el que sigui que volgués enviar, annexar i desar o enviar notificació. D'acord? Jo ara li diré desar perquè no la vull enviar. Podria tramitar i aquesta tasca, veieu aquí, encara m'apareix com a tasca pendent, em seguirà apareixent. D'acord? Si és una tasca, a lo millor, més curta o que vulgui tramitar en aquell moment, doncs també la podria, no? Per exemple, aquesta, les obro aquí i les puc tramitar. Des d'aquí mateix puc tramitar les tasques. I em deixen d'aparèixer, no? En aquesta persona jo li estava fent un missatge a la carpeta, selecciono, li poso el comentari, adjuntar, desar, missatge àrea privada, i quan tingués tota la tasca feta el podria tramitar. D'acord? Tramitar. Veieu? Segueixo sense haver sortit de tasques pendents i puc anar tramitant les meves tasques. Quan us pot ser molt útil això? Doncs quan cerco per activitats. Per exemple, si avui estic fent al·legacions, no? I estic tenint en compte les al·legacions d'un procés, o vull fer propostes de resolució, no? Miro quins estan en l'activitat de proposta de resolució, per exemple. I del meu subprocés vaig cercar i sense sortir d'aquesta pantalla doncs podria anar fent les propostes dels meus expedients. Jo no en tinc cap, ara mateix, a les meves tasques pendents. Podria anar fent des d'aquesta pantalla doncs l'activitat que sigui i que toqui, d'acord? Sense haver-me'n d'anar a l'expedient. En canvi, me'n torno a anar a tasques pendents general. En canvi, si clico a sobre el número d'expedient, no? Aquest expedient està a la notificació, doncs si clico a sobre del número d'expedient, em va a l'expedient i no em va a la vista prèvia com abans, sinó que em va a l'activitat de notificació. Veieu? Estic dintre de l'activitat de notificació de carta de pagament, que jo l'havia desada. D'acord? Doncs llavors, perquè sapigueu que tenim aquesta possibilitat i que no ens cal anar tota l'estona a l'expedient per fer les activitats, o aquesta activitat de finalitzar, no? És una activitat molt ràpida, doncs jo podria posar-li la data de tancament, guardar i tramitar sense haver d'anar a l'expedient. D'acord? Què més? També no sé, també aquesta és més clara des de l'aplicació, no? Tenim aquesta subscripció d'avisos. Si trobeu que rebeu masses avisos, us podeu subscriure i desubscriure dels avisos que us interessin aquí. Clico a sobre la campaneta, vaig a subscripció d'avisos, li dic quin és el meu subprocés i li dic quins avisos vull rebre. No tinc per què rebre tots els tipus d'avisos, sinó li dic quins avisos, quin tipus d'avís vull rebre. I em puc subscriure o desubscriure de tot. Si estic subscrit a tot i generem un nou tipus d'avís per aquest procés, i estareu subscrits directament. I si us desubscriviu de tot i generem un nou tipus d'avís, també estareu desubscrits d'aquest nou tipus d'avís. Ara us explicaré un nou tipus d'avís, eh? També, i llavors estaria inclòs en aquest. És aquest que es diu conciliació, ja ho tenim anotat per canviar-li el nom a pagament, perquè conciliació moltes vegades és un terme que no enteneu, això és una mini, no? Bueno, modificació cosmètica que tenim anotada per fer-la, però de moment que sapigueu que això vol dir pagament i que el podeu utilitzar. D'acord? I segueixo amb la presentació. Vale. Aquesta era la gestió dels avisos que ja l'hem explicada. I després, amb aquesta nova funcionalitat que tenim,
avisos per inici i fi de tasca. Si esteu subscrits a tot i en el vostre procés n'hi haguessin, doncs us arribarien directament, per exemple, no? El que hem fet aquí, això va ser una petició de convènia, perquè quan acaben determinades tasques, l'expedient passa a ser responsabilitat d'algú altre i volen que aquest algú altre o aquesta altra unitat que té aquesta responsabilitat sobre aquesta part de l'expedient rebi avisos, d'acord? I ens han demanat que això, quan es tanca una activitat i sobre la següent, en alguns casos, es generi aquest avís d'inici o aquest avís de fi, val? D'aquesta tasca. Aquí us posem un exemple d'una tasca que nosaltres hem introduït a cadena alimentària, no? Per provar-ho. Doncs el que hem fet és que, com que la unitat que resol els recursos és una unitat diferent de la que tramita l'expedient fins a resolució, quan s'instancia l'activitat recurs, els hi entren el recurs i, per tant, s'instancia l'activitat resolució del recurs d'alçada o de reposició, els hi arriba un avís. Qui rep aquest avís? Doncs totes les persones que tenen permisos d'edició i tramitació sobre l'activitat resolució del recurs. Reben un avís quan s'instancia aquesta activitat que diu tasca pendent. La tasca de resolució recurs alçada està pendent a data el que sigui. D'acord? I a partir d'aquí també es podria generar un avís igual de fi. D'acord? Això és parametritzable per subprocés i per tasca. Val? Si algú de vosaltres preveu que en algun ho necessita, doncs ens ho demaneu. Nosaltres hem fet aquesta prova, vam demanar permís a cada ali per generar aquest avís, cadena alimentària, i també ho hem fet a disciplinaris, també amb la tasca de recursos, per veure que simplement per provar que funcionés, d'acord? Però això, si ho necessiteu, doncs ens ho demaneu. No sé si hi ha preguntes i si no ja passaríem a documents amb en David. Sembla que no, Montse. Doncs comparteixo de nou la presentació i parlarem, bueno, més que de documents, de temes temes, relacionats. sí, són temes relacionats amb els documents, amb plantilles i una mica també explicar-vos aquestes novetats que us podeu trobar i que creiem que poden ser de molta utilitat per la gestió dels expedients. I és que hem incorporat uns David, avisos. t'estic compartint jo, eh? No? Estic compartint jo, no? No, mira. Sí, estic compartint jo, no? Vale, a mi em diu que estic compartint. Ah, jo estic compartint i crec que estic movent jo la... Deixo de compartir. Sí. Bueno, el que deia és que hem incorporat un avís que ens avisa quan no... David, em diuen que no estàs compartint. No? Per el xat. Però torno a compartir. Share. Ara sí. Ara sí? Vale, perdoneu. Doncs això, el que hem fet és incorporar un avís quan nosaltres hem generat un document a través d'una plantilla i aquesta plantilla té algun tipus d'error en relació als camps de fusió, doncs tenim un avís que ens avisa, no? Ens diu, atenció, no s'ha pogut completar el procés de fusió de tots els camps del document, reviseu el document. Què pot haver passat? Pot haver passat doncs, que un dels camps que hem establert a la nostra plantilla obligatoris a emplenar, tot i que potser no és un camp obligatori dintre del TDSant, dintre de l'expedient, però sí que hem decidit al moment de muntar la plantilla que era un camp que volíeu que aparegués a la plantilla, doncs que aquella informació no està donada d'alta, no l'heu informat i, per tant, a la plantilla apareix el merge field sense, amb els cloud authors, perquè aquella informació no hi és. O també pot ser que, pel que sigui, heu fet un canvi amb la plantilla i hi ha algun error i no s'ha acabat de transformar els camps. Doncs, quan això passa, rebeu aquest avís que veieu aquí en pantalla que posa atenció i, a més, a la fila on tenim el document que hem volgut convertir en plantilla per després enviar-lo a signar, doncs també ens surt aquesta icona on ens diu que hi ha una columna que es diu fusió i ens diu que existeixen marques a la plantilla del document que no s'han pogut substituir.
El que hem de fer és anar a la plantilla, al document on tenim l'error, detectar-lo i corregir-lo. Si és un cas com el que hem dit abans, de que no s'ha informat una informació que hauria de ser obligatòria, doncs hauríem de formar aquest camp i a partir d'aquí aquesta opció quedaria resolta. Si tenim aquesta marca, aquest avís, heu de saber que no podeu signar el document. Val? Això el que fem és evitar que poguéssiu enviar documents cap enfora amb aquests errors. Per tant, aquest avís us ajudarà a detectar aquestes mancances del document de la plantilla. Parlant de plantilles, bueno, això ja ho sabeu, simplement és un recordatori. A la intranet anem actualitzant constantment plantilles relacionades amb el multifamília i concretament amb el TDSAN. Teniu aquí, us hem posat a la presentació, quan tingueu accés amb ella, l'enllaç a la intranet d'administració digital, on teniu les plantilles, que les veureu, que les tenim classificades com per fases i amb la data de l'actualització. I aquestes plantilles us poden servir, doncs, de model, però en aquest cas la gestió de les plantilles dels processos del multifamília es fan des de les àrees d'organització i vosaltres, si detecteu que alguna plantilla no us acaba de quadrar, no us acaba de funcionar, doncs parleu amb ells i acabeu d'adaptar aquesta plantilla i sobretot recordar-vos que les plantilles és important que funcionen sobretot en processos automàtics, no? Perquè la gràcia és aquesta, no? De que tinguem una plantilla que nosaltres puguem tramitar un expedient de manera automàtica i no haguem de fer cap actuació manual sobre l'expedient. Per tant, ens interessa que la plantilla surti perfecta, que surti en tots els camps que volem i amb l'estètica que volem. Per tant, que sapigueu això, que teniu a l'intranet nous models de plantilles i que nosaltres anem actualitzant així com podem. Relacionat també amb plantilles, faig un altre clic, parlar-vos d'una cosa que tampoc no és nova, però hi ha algú de vosaltres que potser no ho teniu i també aprofitem per fer una mica de màrqueting de les infografies, que les infografies és un document que el més important és dir-vos que no és un document que tingui una validesa jurídica, però que sí que és un document que afegim a l'activitat d'elaborar document de reconeixement ofici de la notificació amb l'acord d'inici, que l'adjuntem amb l'acord d'inici, i el que fa aquest document és donar-li una visió més entenedora i més visual al motiu pel qual estem sancionant a l'infractor o l'infractora. Per tant, us animem a que si no coneixeu les infografies, doncs que també a l'intranet teniu algun exemple que podeu mirar. També dir-vos que ara actualment a tots els subprocessos que anem incorporant nous ja els anem afegint. I també com a novetat, però que encara no ho tenim, és que estem treballant amb una infografia més genèrica que servirà per tots els subprocessos. Estem donant-li una volta al concepte d'infografia perquè sigui més transversal per tots els subprocessos, però el que tenim ara mateix és que podem personalitzar certes parts de la infografia, però veieu que a partir de la quantia de reducció de la sanció cap avall és el mateix per tots els subprocessos i també t'informa de l'import, de la reducció i te dona totes les pautes que ha de fer el sancionat o la infractora per a poder demanar, si ho convé, si ell ho considera oportú, doncs una reducció, unes al·legacions o el que consideri. Per tant, també, simplement era, més que una novetat, era explicar-vos que qui no les utilitzi, que pensi que les pot demanar, que ja contactarà amb nosaltres i mirem com ho podríem incorporar als seus subprocessos i els que la coneixeu, doncs que estem pensant ja en fer una segona versió de la infografia, que sigui una versió més transversal, més genèrica i que ens pugui servir per tot el tramitador multifamília. Pel que fa a documents, crec que no hi havia res més. No sé si hi havia alguna qüestió, Montse. Si no, tiro amb els fluxes. No hi ha cap Val. pregunta més. Val. Pel que fa als fluxos de tramitació, bueno, us he posat aquí tres captures de pantalla, però no us espanteu, eh? Simplement és la imatge per explicar-vos que actualment el tramitador multifamília estem treballant amb tres fluxos diferenciats en funció de la naturalesa de la tramitació. Estem treballant amb els processos manuals, que són aquests que veieu aquí. Estem treballant amb els semiautomàtics, amb els automàtics i amb els semiautomàtics. La diferència és que el manual
Tot el procediment és manual i, per tant, necessitem de la intervenció del gestor, de l'instructor, per anar tirant cada activitat endavant de la tramitació. Els automàtics, tot el contrari, és a dir, si tot l'expedient funciona correctament, es podria arribar a tramitar tot l'expedient de manera automàtica fins a resoldre l'expedient sense que l'expedient passi en cap moment en mode manual. I el semiautomàtic és un mix entre una cosa i l'altra. Doncs, per exemple, podria ser que l'acord d'inici es passi en manual i un cop l'acord d'inici s'han introduït les dades de l'interessat, s'ha generat l'acord d'inici, tot a partir d'aquí que s'envia la notificació de l'acord d'inici en endavant podria ser en automàtic, per exemple. En quin moment també passa a ser manual un expedient que sigui automàtic? Doncs quan, per exemple, hem enviat l'acord d'inici i l'infractor ens presenta unes al·legacions. Doncs en aquest moment l'instructor, evidentment, ha d'accedir a l'expedient o un recurs, també passaria exactament el mateix, ha d'accedir a l'expedient i ha d'analitzar aquest document que ens ha presentat el ciutadà i analitzar si allò és unes al·legacions o no, si té raó el que ens està al·legant o no. I, per tant, a partir d'aquí podríem gestionar aquestes al·legacions de manera manual o aquest recurs i continuar després la tramitació de manera automàtica. Per tant, que sapigueu que actualment estem treballant amb aquests tres fluxes i que en funció de la naturalesa de l'expedient que esteu gestionant i ens plantegeu a l'hora de configurar, doncs ho muntem d'una manera o d'una altra. També pot ser que algun que haguem plantejat a l'inici, no? De manera manual, perquè al principi es va considerar que era l'opció més vàlida, doncs que ara si veieu la possibilitat d'automatitzar certes parts, doncs també en podríem parlar i també per a intentar, no? Doncs guanyar agilitat amb la tramitació i bueno, també que sapigueu que també ens ho podreu demanar. Em surt que dos participants han aixecat la mà. Les preguntes han de ser per al QIA. D'acord? Les preguntes que ens vulgueu fer les podeu escriure per al QIA i us les contestarem, us les anirem contestant sobre la marxa i, per tant, les podeu preguntar des d'aquí. Per què hem fet aquests tres fluxos? Que ja ho ha comentat en David, però vull posar-hi èmfasi perquè la part important, jo crec, de tenir aquests tres fluxos és que intentem tenir com estandarditzat el flux de tramitació de manera que quan ens demaneu una nova configuració, anem més ràpid. D'acord? Evidentment, la configuració l'haurà de fer el proveïdor, però si pot agafar i tot aquest bloc de flux ja el té muntat, evidentment haurà d'incorporar les vostres plantilles, etc. Però i que hi hagi una part que ja estigui estandarditzada i que, per tant, anem més ràpid amb les configuracions. Aquesta és la idea. Val? Qui té fluxos manuals? Doncs tots els que esteu a però majoritàriament teniu fluxos 100% manuals, en els quals es podrien incorporar automatismes. Si voleu incorporar automatismes, l'automatisme seria aquest. Seria que, a partir de quan jo he fet l'acord d'inici, si volguéssiu ser semiautomàtics, quan jo he fet l'acord d'inici, el flux passa a ser automàtic, per tant, la notificació de l'acord d'inici es fa en automàtic. Si em demana carta de pagament, també aquesta carta de pagament amb reducció, no? Com que m'omple un formulari, es generaria automàticament i la notificació d'aquesta carta de pagament també. Si paga, es genera una resolució d'arxivament de forma automàtica. Si no paga i no fa al·legacions, també genera una resolució d'arxivament. També genera una resolució de forma automàtica, sancionadora, d'acord? I es fan les notificacions posteriors també de forma automàtica. Si fa al·legacions, com us ha dit en David, l'expedient passa a manual, d'acord? I llavors seguiríeu tramitant en manual la proposta de resolució i el que necessiteu ja de forma manual. Val? Els fluxos semiautomàtics ara l'utilitzarem per incendis, que és una configuració que tenim a preproducció i que evidentment doncs ja començarà amb aquest flux. I el flux automàtic, per exemple, el tenim a gasos florats i el tindrem a costes, que són processos que ja comencen directament amb una càrrega d'expedients per fitxer. Ara en parlarem, de les càrregues per fitxer. I ja, no?, les coses van passant en automàtic. També té un flux automàtic ferroviari, però ferroviari té un flux específic, val? Separat. Però bastant estàndard, també. I qui té un flux automàtic també, bueno, semiautomàtic és interior, però també té un flux que no seria estàndard, val? Llavors, la idea és aquesta. No sé, els que havíeu aixecat la mà, veig que no hi ha preguntes
Aprofitava per acabar-vos d'aclarir això, per si hi havia alguna pregunta que volguéssiu escriure. Veig que no heu escrit les preguntes. Si convé, escriviu-les i si convé, després hi tornem. No tenim cap problema en contestar-les, només que no podreu obrir micros i, per tant, no, encara que pugueu aixecar la mà, no podrem donar-vos resposta si no ens ho escriviu. D'acord? Llavors, quan vulgueu, ens ho escriviu i us contestem. Mentrestant, passo a parlar d'una novetat que estem provant ara mateix a preproducció i que creiem que us pot anar bé d'entrada en els que teniu fluxos automàtics o semiautomàtics i també els que teniu volums importants o els que hagueu de modificar dades en volums importants, val? Que són aquestes altes i modificacions per CCB. Fins ara, les altes d'expedients, no? Per exemple, del SOC o de gasos fluorats o de ferroviari, venien de manera que, o d'interior, venien de manera amb un fitxer JSON que us creava algú, no? Normalment un proveïdor, no? Us creava aquest fitxer JSON amb totes les dades dels expedients que volíeu carregar. Ens deixava aquest fitxer JSON en un SFTP i nosaltres anàvem a buscar aquest fitxer i us donàvem retorn de la càrrega, si hi havia hagut error, si s'havia fet completa, quins números d'expedients, etc. També amb un fitxer JSON en aquest SFTP. D'acord? El desenvolupament amb què estem treballant ara ens permetria no haver de carregar a través de JSON, sinó poder fer càrregues a través de CCB. CCB és Excel delimitat per tabuladors o per el caràcter que triem. D'acord? És un Excel que després simplifico per poder fer aquesta càrrega. D'acord? Llavors, això us permetria carregar vosaltres mateixos, no? Aquest Excel CCB, és un CCB, insisteixo, en el sistema, sense l'ajuda d'un proveïdor. Poder fer vosaltres mateixos aquest Excel de càrrega. Els que ja ho teniu automatitzat, teniu un proveïdor i tot això, evidentment no us convindrà fer aquest pas, però els que teniu, per exemple, diligències prèvies al TEI o teniu, no?, que carregueu de tant en tant un volum d'expedients que vosaltres mateixos manipuleu un Excel per fer les càrregues, doncs sí que us pot convenir més aquest sistema. No? A l'apartat de càrrega i descàrrega del sancionador, és a dir, això ho veureu aquí. A càrrega i descàrrega, fins ara l'apartat càrrega no l'utilitzàvem i a partir d'ara serà en aquest apartat càrrega que jo podré utilitzar aquesta funcionalitat. Puc dir-li el tipus de càrrega. Per gasos fluorats, ara mateix només ho tenim a dos subprocessos. L'alta la tenim a gasos fluorats perquè estem fent proves i l'alta la tenim a gasos fluorats i la modificació la tenim al SOC. D'acord? Llavors, si volgués fer una càrrega, li hauria de dir, veieu, una alta massiva d'expedients i l'estat ja me l'anirà actualitzant. I amb això jo podria, bueno, cercar les càrregues, que jo he fet. Per exemple, aquí estaria fent una cerca de quines càrregues s'han completat, si s'ha completat la validació però no la càrrega, el que sí que et veieu, s'ha completat tant la validació com després la càrrega, etc. No? I vaig veient els fitxers que he carregat o si han fallat. Llavors, quan hi ha una fallida també em dona l'error. I com els carrego? Doncs quan dono d'alta una càrrega, que era la pantalla que jo us ensenyava allà. No? Trio la família, trio el subprocés, trio el tipus de càrrega i el procés de càrrega. I aquí em puc descarregar una plantilla de dades. Val? Me la descarregaré un moment només perquè veieu. Ara hauria d'obrir-la en el format que toca, amb Excel. No ho faré i veureu que em surten coses, caràcters estranys, però és perquè, ja, us passo l'Excel cap aquí, perquè veieu de què aniria una mica una càrrega. Això, evidentment, ho haurem d'anar treballant amb vosaltres a mesura que ho aneu necessitant, però no em deixa passar-vos ara. Em deixava passar l'Excel de pantalla. Veieu? Aquí tenim quatre camps, a dalt de tot, quatre línies que m'indiquen com és el camp, no? Aquí he de posar la data de la infracció
i em diu en quin format he de posar la data de la infracció, l'hora de la infracció i que és un camp opcional. L'hora de la infracció, l'infractor, val? El tipus d'infractor seria aquest, el tipus de document, el número de document. Aquí em surt el caràcter raro perquè jo no he transformat, eh? Etc. Jo aniria informant el que és obligatori, el que és opcional d'aquest Excel. El que sí que sempre serà obligatori serà l'ID de l'operació, que cadascun ha de tenir un ID diferenciat. L'àmbit és un camp opcional. L'usuari gestor també és un camp opcional. I el codi únic de l'expedient, que també serà obligatori i que pot ser el mateix codi que l'ID de transacció. D'acord? Etcètera. Quan jo tingués aquest Excel a punt, el guardaria en format CSV i vindria aquí, el seleccionaria i el carregaria. D'acord? Que això és el que us explicàvem a la diapositiva. Una mica. Faria aquesta càrrega, iniciaria aquest procés de càrrega i tindria la pantalla on puc anar monitoritzant com passa aquest procés de càrrega. La càrrega pot ser manual o automàtica, això us ho expliquem aquí en el 6, veieu? És a dir, jo puc fer la càrrega jo ara mateix perquè decideixo fer-la jo manualment, o puc dir-li, mira, automàtica, sistema, en el moment que tu decideixis et planifiques i la fas, d'acord? I després pot la càrrega diferida, que és aquesta automàtica que es farà en el moment que decideixi l'aplicació, pot ser o bé autocalculada, que és el sistema qui calcula quan la farà, o sóc jo que la programo, no? Puc programar jo, per exemple, que es faci durant avui a la nit, no? Perquè hi haurà menys moviment, necessito carregar molts expedients, que es faci avui a la nit i jo demà al matí me la trobaré. Val? I el mateix amb les validacions. D'acord? Quan volem que ens validi la càrrega, si volem que sigui ara mateix o en un altre moment, o el que sigui. I amb això faria un iniciar procés de càrrega. I carregaria aquests expedients, eh? En aquest cas serien els expedients per donar d'alta expedients de gasos florats. Les persones de gasos florats estem fent proves nosaltres ara mateix, però us demanarem també que feu vosaltres aquestes proves, no? De càrrega d'expedients. Evidentment, el fitxer, l'Excel de descàrrega, els camps que són transversals seran els mateixos per tothom, però hi ha uns quants camps amb dades específiques que seran de cada subprocés i aquests seran els que haurem d'anar canviant i el fitxer variarà. No? I us podreu descarregar la plantilla des d'aquí, cadascú la seva. Això pel que fa a càrregues. Pel que fa, bueno, aquí us explico el de descarregar la plantilla, seleccionar, iniciar el procés de càrrega, que és el que ja us he explicat, i després veieu quan el procés de càrrega està iniciat, em va actualitzant les dades, en quina data s'ha validat, i tot això jo puc tancar i continuar quan tinc les validacions fetes. I el que també podem fer per aquí són modificacions. D'acord? En el meu procés. Aquí hem començat, no, per dos exemples que són si jo trio, moment, vaig esborrar aquí, i trio el subprocés del SOC, veieu, els tipus de càrrega sempre és modificació en aquest cas i puc fer dues coses que està fent el SOC ara mateix i que ens està demanant que les fem, no, via proveïdor i una és excloure de llistat de CP, val? I per tant això es podrà fer via llistat i finalitzar un enviament als finalitzar l'expedient per enviament al CP, no? Si jo trio això i, bueno, ho he de fer des d'alta càrrega, eh? Perdoneu, sancions, activitat d'ordre social, modificació, i li dic que vull fer aquest finalitzar enviament via CP, em puc descarregar la plantilla i mirar-la, i em sortirà una cosa com el que jo tinc aquí, val? Que és un Excel on em demana l'ID de transacció, el codi d'expedient, com que és una modificació, aquí és obligatori que jo posi el codi de l'expedient que vull modificar, val? I aquí el que m'introduirà serà la data d'enviament al CP i la data de fi de l'expedient. D'acord? Introduiré aquests dos camps i, bueno, tot i que aquí els veieu en aquest format, es pot introduir en format dia barra mes barra any, eh? I amb això es carregaré aquest fitxer i se'm carregaran aquestes dades a la pantalla corresponent. Dir-vos que això, els que us pugui convenir. Jo crec que, per exemple, us pot anar bé en processos massius per fer un canvi d'instructor,
no? Per informar un nou instructor per tot de processos a l'activitat d'instructor, ens podria anar bé aquesta càrrega. Doncs dir-vos que, clar, si jo ho faig, a tots els expedients on jo posi això, estic matxacant la dada anterior. També podríem matxacar, per exemple, la data de resolució, per dir-ho d'alguna manera. Si jo introduís aquesta dada, doncs matxacaria tota la informació que hi hagués abans. Llavors, ara el que estem, el que, aquesta primera fase és amb dades concretes, amb fitxers que us hem preparat amb uns camps concrets. Vale? Tindrem una segona fase de modificació que podrà ser més o menys oberta, depèn del que preveieu vosaltres amb el vostre subprocés i amb l'àrea d'organització. Ara, no? Heu de tenir aquest primer Excel ja previst que us podeu descarregar, omplir i tornar a carregar, no? Aquest CSV. I després serà més flexible. Llavors, també al SOC us demanarem que feu proves d'aquests expedients enviats al CP i expedients per excloure, no? Per després poder finalitzar l'expedient i que no ens hagueu de demanar de fer aquestes tasques per oficina tècnica, sinó que us les pugueu carregar vosaltres mateixos. Això ja ho tenim a preproducció i us, això, us demanarem que ho aneu provant. D'acord? Llavors, no sé si hi ha alguna pregunta sobre aquest tema. No. No, no hi ha De cap. les càrregues? No, no hi ha cap pregunta. No, només, com, bueno, com a... Ja ho has explicat, però i tampoc no vull cap pregunta, però quan has parlat de les diligències prèvies, simplement per matisar, aquestes càrregues no serveixen per gestionar les diligències prèvies al TDSAN, sinó que és una família independent dels sancionadors. El que sí que pot ser que estigués gestionant la diligència prèvia amb una altra eina i necessiteu la informació d'aquests expedients i podríeu fer aquesta càrrega, però la gestió es faria dins dels expedients de diligència prèvia. Simplement Sí, era... el que faríeu seria, exactament, sí, gràcies, David, el que faríeu seria carregar, no? Les dades que ja teniu a la diligència prèvia i que igual us podeu descarregar en un Excel, doncs carregar aquestes dades, aprofitar aquest Excel que descarregaríeu, per exemple, del TEI, no? La integració amb el TEI també està prevista segon semestre. El TEI ens va dir que el segon semestre s'hi dedicaran a fer integració amb el multifamília. Val? Les dates, això, dependran de TEI, també. Però aquesta integració està prevista, però d'entrada ara mateix, no? Si us podeu descarregar informació, dic TEI, perquè sé que alguns esteu en el TEI, d'una altra eina o crear vosaltres l'Excel, de vegades si has de donar 10 expedients d'alta, us pot ser més fàcil si ja teniu informació, no? Doncs fer la càrrega aquesta des de l'alta per CCB, que us permet fer-ho vosaltres mateixos, evidentment amb uns mínims coneixements tècnics, de dir què vol dir tipus 1, què vol dir tipus 2, no? O amb una xuleta, no? Que ens indiqui totes aquestes coses, però que ens permetria fer aquestes altes d'expedients, no? I també aquestes modificacions massives. Llavors, si teniu, no? Bueno, posarem aquesta funcionalitat bueno, tenim aquesta funcionalitat a pre ja, la posarem a pro en breu o durant l'abril per a aquests processos que us he indicat, casos florats i SOC. Llavors, els altres que pugueu anar necessitant i que necessiteu que muntem alguna funcionalitat concreta que us pugui ser útil i que sigui necessària, doncs podeu anar contactant amb nosaltres i anirem mirant com ho anem gestionant. D'acord? Bé, doncs comparteixo, Montse. Ens hi ara. Ara sí. Deixo de compartir i així queda més clar que si ets tu o sóc jo. Sí, Això és el no? que té el directe. No. No? Ara sí. Ara sí, no? Va. Doncs ara expliquem modificacions que hem fet amb la configuració i que alguns processos ja els estem incorporant i altres doncs, que bueno, estem una mica també us posem a disposició perquè pugueu demanar si us pot interessar aquestes modificacions. I del primer que us volíem parlar és del formulari de pagament avançat. Els primers subprocessos que es van posar en marxa a producció al TDSAN, doncs, l'apartat d'aquest de la reducció de la possibilitat de que l'infractor pugui sol·licitar-nos un descompte del 20 més 20 o en funció de la normativa de cada subprocés, doncs es feia a través d'un PDF que es posava a disposició d'aquest, d'aquesta, de l'infractor o de la infractora
I el que hem fet ara és incorporar que aquest formulari ens pugui arribar mitjançant un formulari GSIT que la persona ens presenta des de la seva àrea privada. Si de cas, si puc... Bueno, aquí dir-vos una mica també, perquè com que hi ha persones de les àrees d'organització, explica una mica el funcionament de com va aquest tipus de formulari. Per fer aquest formulari, nosaltres tenim una modalitat principal a l'AEA, que tenim el sancionador en matèria de, no, del motiu que de cada departament tingui, i després el que hem fet és incorporar una modalitat secundària, que és aquest formulari de reducció, i el que fem és lligar aquesta modalitat secundària amb la principal, i d'aquesta manera, juntament també amb una publicació d'unes fitxes OBT en cas de que les persones sancionades siguin persones físiques que també hagin de tenir tramitació atesa, aquestes coses, doncs també és un apartat que també s'ha de gestionar, però el resultat, si puc compartir-ho, és que la persona, nosaltres li podem fer un requeriment de document, un requeriment perquè pugui fer el pagament avançat mitjançant el formulari. La persona, quan el rep, si puc compartir això. Me tapo a mi mateix, no veig el... Estem veient gris, David, el Banc Sí. Generalitat de Catalunya. Sí, el que vull... Ara, espera. Volia compartir-vos això. Val? Ho veieu ara, Montse? Val. Doncs imagineu-vos que vosaltres, des de l'activitat, que ara tornaré a la diapositiva, ho veureu, com es fa, com s'envia aquest formulari. Però quan envieu el formulari, la persona infractora a la seva àrea privada rep un apartat on li estan informant que si volen pagar en descompte i reconèixer la seva responsabilitat, doncs té un link aquí que ell pot clicar aquí i enllaçar, i un cop fa això, el que li demana és si és la persona titular de l'expedient o actua com a representant. I si actua, per exemple, com a representant, perquè veieu una mica també, perquè a vegades veiem molt l'expedient per dins, però no veiem què és el que veu el ciutadà. Doncs el ciutadà, un cop clica que és la persona infractora, doncs té les seves dades ben emplenades automàticament, li diu el número d'expedient al fa referència a aquest sancionador, i li donem el formulari aquí on ella ha de marcar alguna d'aquestes tres opcions: que reconeix la meva responsabilitat un 20%, que demana pagar anticipadament un 20% o que demana el 40%, fa 20 i 20. Per tant, ell podria marcar l'opció de 20 més 20, dir-li que ha llegit i acceptar i enviar aquesta sol·licitud, que automàticament aquesta sol·licitud, un cop ho rebem, ara sí que torno a la diapositiva, val? On rebem aquest formulari quan la persona ja ens ha enviat aquesta petició. Tenim un apartat que es diu safata de formularis. Veureu que, a diferència d'altres cops, tenim dos tipus de safata. Una ja en parlem més endavant, que és la safata d'entrada, i després és la safata de formularis. Aquí anirem rebent tots els formularis que puguin anar rebent de l'interessat. En aquest cas, de moment, no estem preparats per rebre aquest formulari de reducció, però la idea és anar ampliant aquesta opció. I quan nosaltres rebem, aquí veureu més perquè hem agafat una captura que hi ha proves, però veureu que tindreu una fila on te dirà que heu rebut un requeriment de reconeixement, i vosaltres, com a gestors, el que heu de fer és fer una sèrie d'accions anant als tres puntets que veieu aquí. En principi, si és una cosa que la persona ha fet a través d'aquest formulari, hi ha dades que ja vindran en ple, ja et vindran com donades. Per tant, només caldrà fer les accions i les dades ja et venen com, ja et fa com una predisposició que poses aquella informació. Per exemple, has d'informar el presentador. Com que ja t'està agafant les dades del formulari, quan tu li dones al presentador, ja et sortirà, en aquest cas posarà David, no? Doncs que era jo mateix, doncs et donarà la informació que el presentador és el David. Després també et dirà en quina activitat relacionada vols fer aquest document. I després també decidir, no?, si acabes consolidant o no consolidant
aquest formulari, que venia a dir que si les dates del formulari són correctes, doncs, i no vols activar, i no veus cap problema amb el formulari, doncs consolidarem la informació, i si pel que sigui detectem alguna mancança, doncs podríem no consolidar i després doncs podríem fer-li un requeriment a la persona, doncs, perquè faci qualsevol esmena sobre aquest document. Abans deia, i com li fem per enviar-li aquesta petició a l'interessat? Perquè, clar, ens trobem amb dos tipus de sancionadors ara mateix. Sou, hi ha alguns de vosaltres que no teniu aquest formulari. Crec que a partir de circulació motoritzada, els que han vingut després ja ho tenim incorporat, però els que encara éreu primers no ho teniu, però que sapigueu que això ho podeu demanar. Doncs, des de l'activitat aquesta de requeriment de document de reconeixement, si li cliqueu en aquest punt que està aquí amb el quadrat de sol·licitar la reducció, doncs se'ns obre una pantalla, que és la següent que veurem ara. Tenim dues opcions al formulari. Haurem de triar entre dos tipus. Si tens formulari, hem de fer l'opció aquesta que diu requeriment via formulari GSIT, i si el que teniu és el PDF que teniu fins ara, doncs hauríeu de fer requeriment de documentació. També, aprofitant que ja que us veia, ho mostro, aquesta mateixa pantalla també serveix per fer requeriments de documentació a la persona infractora. I, bueno, un cop tens ja el formulari que omples les dades, podries, informació de detall, si volguéssiu, ho podríeu també afegir, doncs el que faríem era és enviar aquest requeriment a l'àrea privada i entraríem al punt que he explicat abans. Doncs la persona a la seva àrea privada rebria aquest avís que hem vist abans de que tenies la possibilitat de demanar aquesta reducció, emplenar el formulari que us he ensenyat i la manera de, no, de processar aquest reconeixement seria de la manera que hem vist també a la diapositiva anterior. El formulari de petició de reducció ja està a pre. Està a pre els subprocessos que ens ho han demanat. Hi ha producció, també els que ens ho havien Sí, demanat a pre, s'ha aprovat i ara està a pro. el formulari l'hem creat nosaltres i està a pre i està a pro en els subprocessos que el tenen configurat. És a dir, cal fer la configuració prèvia perquè ens pugui arribar aquesta informació a la safata de formularis, quines dades ens arriben i tot això. Cal fer la configuració a l'EA apuntant al nostre formulari. Que, bueno, si treballem amb vosaltres ja us direm quin és, cal fer la fitxa OBT, etcètera, etcètera. Val? Si, Mercè, si parles del de ferroviari, el tenim a pre. Us hem de dir que el tenim en proves a pre. Però sí, teniu tot preparat, però heu de fer les proves, no? Us hem pujat a pre, us avisem quan el tenim a pre. D'entrada havíem detectat alguns defectes i els estem corregint i us avisarem. Si voleu començar a fer proves, en podeu començar a fer. Del de ferroviari, eh? És a dir, no és només preparar vosaltres, sinó és que tota la configuració s'ha d'adaptar al que heu demanat. S'han de fer les cartes de pagament de forma automàtica i no us hem avisat perquè havíem detectat defectes que ens semblava important corregir abans d'avisar-vos. I sí, en tenim a pro, tenim circulació motoritzada a pro, tenim també gasos fluorats a pro i, bueno, la idea és que incendis i costes ja sortin amb aquest formulari també de saque i també estem treballant en ferroviari, etc. Sí, que en tenim a Sí. prop. Sí, això ho podeu anar. Crec que alguna reunió també que vam tenir, no, amb els usuaris a Pro també es va Sí. demanar, alguns i crec que en aquest cas ferroviari, no, va ser que ens ho va demanar. Vull dir que ho podeu demanar, el que sí que és veritat que implica, com deia la Montse, no, una configuració i, per tant, no és una cosa immediata perquè també s'ha de provar, però que sapigueu que la dinàmica és aquesta, doncs, que li facilitem a l'infractor, doncs, que ens pugui dir a través d'un formulari, doncs, reconèixer la seva responsabilitat, el pagament avançat, i també té l'avantatge que ens consolida dades i que nosaltres no hem d'informar-les manualment. Val. Passo a la següent. Crec que aquesta, bueno, Sí, ja ho hem és el explicat. que he explicat Val. Doncs ara saltem a les al·legacions. Val? Amb les al·legacions també sapigueu allò que dèiem abans, no? Que
quan un procés passa a manual, és, per exemple, un dels moments és quan no arriba una al·legació. Què passava fins ara? Doncs que teníem les al·legacions dintre de l'estructura, de la tramitació, del flux de l'expedient, d'una manera transversal, doncs, i el que hem fet ara és diferenciar i que les al·legacions ens apareguin al flux amb dues fases diferenciades, no? Procés al·legació a l'acord d'inici i també procés al·legació a la proposta. Aquí després a la diapositiva, més al final veureu, us han posat pantallazos de les dues, tant a la proposta com a l'acord d'inici, però la manera de funcionar és exactament la mateixa. Per tant, us expliquem una d'elles i després l'altra teniu la pantalla perquè vegeu que funciona exactament igual. Aquí també també dir-vos que en relació a les al·legacions, un cop vosaltres heu presentat, heu enviat aquesta notificació de l'acord d'inici, també hem incorporat en relació a les al·legacions un termini de presentar al·legacions, que vosaltres també és un tema de configuració. Això es configura per dies hàbil, per dies naturals i que no té una relació directa amb un termini legal. Per tant, nosaltres podem adaptar, podem posar la data que vosaltres considereu i, per tant, és totalment configurable. I també teniu l'opció, amb aquest booleà que posa aquí, d'ignorar temps d'espera, doncs que si vosaltres considereu que ja no cal esperar els dies que heu posat pel motiu que sigui, doncs perquè ja presenta l'al·legació per un altre mitjà o perquè considereu que s'ha de poder tramitar l'expedient, doncs sempre teniu l'opció de poder ignorar terminis i avançar a la següent activitat. Abans parlem de la safata de formularis i dèiem que la safata de formularis era perquè ens entressin aquests formularis que us hem presentat abans. Per on ens entren les al·legacions? Doncs les al·legacions ens entren al nostre expedient per la safata d'entrada. Tenim dues maneres de que ens entrin unes al·legacions al nostre expedient a través de la safata d'entrada. O bé, perquè la persona des de la seva àrea privada ens ha presentat una al·legació i, per tant, aquí a la safata d'entrada, quan anéssim aquí, tindríem una, com això que veieu aquí dalt, no? Una franja on està dient que t'ha entrat un document i t'està dient per quin canal l'ha presentat. Si fos, per exemple, que t'ha entrat per l'àrea privada, et diria que t'ha entrat pel canal principal, no? Per exemple, et diria que aquella al·legació t'ha entrat per àrea privada. També pot ser que aquesta al·legació no ens la presentin per àrea privada, sinó que vingui la persona a l'oficina d'atenció ciutadana, on se la presenti a través d'una petició genèrica, doncs també el gestor el que podria fer és anar a afegir document i incorporar aquesta al·legació a l'expedient. Tant d'una manera com de l'altra, el que fem és que l'instructor li ha de donar el seu plus, no? Aquí el seu valor afegit, i ha d'analitzar aquestes al·legacions perquè realment siguin unes al·legacions. Per tant, el primer que hem de fer és anar als tres puntets, a les accions, i editar metadades. Doncs establir dels tipus documentals, doncs dir-li que són unes al·legacions. Establir qui és la part interessada i també relacionar l'activitat relacionada. Aquí veure la diferència que l'activitat relacionada fins ara era com una al·legacions molt genèric i ara quan teniu activitat relacionada, si esteu a les al·legacions a l'acord d'inici o sortirà el missatge d'aquesta pantalla que veu aquí, que és al·legacions a l'acord d'inici, en canvi, si estiguéssim tractant les al·legacions a la proposta de resolució, doncs el missatge parlaria de les al·legacions a la proposta de resolució. Però la manera de gestionar les al·legacions és exactament igual tant una banda com a l'altra. I el mateix funciona exactament pel mateix que hem explicat abans amb el funcionament del formulari. També analitzar i valorar si consolidem o no consolidem aquestes al·legacions. I després, dintre del procés d'al·legació, de l'activitat procés d'al·legació, doncs nosaltres el que podríem fer és editar aquestes dades i informar tota aquella informació que nosaltres considerem necessària, per exemple, la descripció que ens estan al·legant, els fonaments de resposta i, finalment, també acabar dient que hem revisat aquestes al·legacions per poder tramitar aquestes al·legacions i passar a la següent activitat. També tenim un botó d'afegir que ens permetria poder afegir noves al·legacions en qualsevol moment. Això que deia del sí, ho veieu aquí a la part final que ho hem posat en dues captures, però està en la mateixa pàgina. T'està demanant
aquesta confirmació com a instructor. Has revisat les al·legacions, li dius que sí, també podries incorporar el document que consideressis i podries desar i tramitar aquesta activitat. Què passa quan tramitem aquesta activitat? Si estem a l'acord d'inici, doncs ens sortirà escollir un procediment. Doncs puc anar a pendent proposta de resolució o puc anar a resolució. Què passa quan estic tramitant les al·legacions a la proposta de resolució? Doncs em dirà, doncs, pendent de resolució sense pagament i resolució amb liquidació. Doncs, però la manera de treballar és exactament la mateixa. El que va canviant són els missatges perquè, evidentment, estan adaptats en funció de la fase a la qual estem treballant. I aquí són tres diapositives seguides, però que explica el que he dit abans, que estem a l'apartat de la proposta de resolució perquè veieu que hem incorporat les al·legacions dintre d'aquesta activitat de la proposta de resolució. Veieu que el que us deia abans, que quan anem a consolidar i a relacionar les activitats ja anem a estar parlant de la proposta de resolució. La següent diapositiva és exactament igual perquè funciona igual. Per tant, que sapigueu això, que hem diferenciat en dues parts les al·legacions, la manera de tramitar és la mateixa i, a diferència dels subprocessos antics, doncs que ara no és transversal, sinó que està repartit pel flux en funció de quin punt ens trobem amb la tramitació. Val. I no hi ha cap pregunta sobre el tema de les al·legacions. Això, evidentment, també com el formulari és configuració, en nous subprocessos ho incorporem d'entrada. En els antics us ho anirem incorporant a mesura que anem puguent. En el cas que ens preguntaves, Mercè, de Ferroviari, hauríem incorporat alhora al·legacions i recursos, que us explicaré jo ara, i també el tema del formulari. Vale? Ho hem incorporat tot plegat i ho teniu a preproducció. Val? Però com que havíem trobat alguna errada que volíem que corregíssim primer, de fet aquesta tarda tenim una pujada a preproducció, corregint algunes coses, doncs esperàvem a dir-vos alguna cosa a que corregissin aquestes d'entrada, aquestes primeres errades que havíem detectat. D'acord? Si no hi ha cap pregunta, us comparteixo pantalla per explicar-vos recursos. Val? A veure, aquí tenim tota la part, doncs, del flux de recursos. Aquí tenim la resolució i a partir de la resolució, abans els recursos eren una activitat transversal o abans o en els que esteu a producció actualment, són una activitat transversal que teniu al final del flux i en canvi el que hem fet ara és que després de la resolució se'ns obre una activitat de recurs que és una possibilitat, val, que tenim aquí durant la notificació i cap endavant. I si no passa res, doncs ens anem a finalitzar expedient. Però podem passar per aquesta activitat de recurs. Veieu? A la frase, ja tenim una fase de presentació de recurs que funciona per safata, igual que el que us ha explicat en David a les al·legacions. Ara ho revisarem. I després tenim una fase de resolució i notificació del recurs d'alçada o reposició, que seria aquesta. Això sempre per pensant en recursos administratius i que es produeixen just després de la resolució, eh? Alçada i reposició. Tots els altres sí que s'haurien quedat a paleta. Ja en parlarem. I, finalment, tenim aquesta fase de finalització, que jo puc passar a la fase de finalització o bé directa des de la resolució si no s'ha presentat cap recurs, o bé després de la resolució del recurs d'alçada o reposició si m'han presentat algun d'aquests dos recursos. Un o l'altre, vaja. D'aquests dos recursos. Com va això? Doncs d'entrada tindrem un termini per presentar recursos. El mateix que us ha explicat en David per les al·legacions, és un termini que no és un mes, o sigui, no és legal, sinó que és per un temps d'espera, per nosaltres esperar-nos per dir si arriba un recurs, no anirem a finalitzar expedient, sobretot per tràmits automàtics. Ens esperem aquí i donem aquest impàs perquè ens, no, ens pugui arribar el recurs. Podeu posar-li els dies que siguin, eh? Poden ser, si jo què sé, si ens pot arribar un recurs, tenim un mes, doncs podem posar-li 45 dies, per exemple, no? O 90 dies, és igual, eh? Que és el que tenim en pantalla com a exemple. El que decidiu. Llavors, aquest termini es pot ignorar en el moment que necessiteu tramitar, si ho necessiteu, i passaríem a la següent activitat, d'acord? Aquí també, eh? Si l'expedient estés en automàtic, s'autotramitaria quan estigués exhaurit i si presenta el recurs, un expedient automàtic passaria a mode manual.
D'acord? Tindríem una altra vegada aquesta activitat de safata d'entrada. Si el recurs ens arriba per oficina virtual de tràmits per l'àrea privada, el trobareu carregat aquí. Si ens arribés per qualsevol altre lloc, si d'Orbe, per exemple, el carregaríem nosaltres des d'afegir document. Igual que funcionen ara les al·legacions, igual que funcionen ara els documents, eh? L'únic que canvia és que tenim una activitat relacionada que abans no existia, que és aquest rebre recurs alçada reposició que teniu aquí. D'acord? Aquesta activitat és nova i un cop jo li dic que el vull associar amb aquest rebre recurs alçada i reposició i li dic informar aquí, aquí alerta, perquè el que passa quan jo faig això, aquest informar, és que em surt aquest avís que em diu un recurs d'alçada o reposició atura la via de constrenyiment i anul·la el pagament de la resolució. Hi esteu d'acord? I si jo li dic continuar aquí, el que passa és que se m'anul·la el pagament. El pagament de la resolució s'anul·la. No se suspèn perquè Gidicat no ens deixa recuperar un pagament suspès, vale? Quan és en back office, eh? Dintre de Gidicat sí que ho podríeu fer, però en relació amb back office no ens deixa. Per tant, anul·lem aquest pagament. També l'anul·lem perquè un cop resolt el recurs, podríem continuar amb la mateixa quantia de sanció o amb un import diferent o sense import. Per tant, us obrim l'activitat perquè torneu a fer la carta de pagament al registre d'ingrés vosaltres de nou després, d'acord? Per tant, si classifiquem com a recurs d'alçada i reposició, important, se'ns anul·la aquesta carta de pagament que teníem vigent amb la resolució, podríem tramitar aquesta activitat i aniríem a l'activitat de resolució del recurs, d'acord? Aquesta activitat funciona igual que la resolució o que la proposta, no? On podem entrar la descripció del recurs i els fonaments resposta d'aquest recurs, val? Des del mes. També podem afegir altres recursos si necessitéssim afegir altres documents que tinguin a veure amb el recurs. D'acord? Alçada o reposició, que són els que aturen la via administrativa i per això aturem la via de constrenyiment i aturem aquest ingrés de la resolució. D'acord? I, bueno, des d'aquesta activitat de resolució del recurs, podem adjuntar la resolució, podem adjuntar a l'informe, si haguéssiu de fer algun informe jurídic abans de resoldre, també es podria adjuntar o fer per plantilla, no?, aquest informe. Altres coses que necessiteu adjuntar i deixem un altres perquè pugueu adjuntar els documents que necessiteu i també podríeu generar des d'aquí la notificació de la resolució del recurs. D'acord? Podeu anar primer fent un, després l'altre, el que sigui, i us van quedant aquestes tasques pendents. Com que és una activitat menys habitual, us ho hem concentrat tot en una pantalla per no anar-vos obrint diferents activitats per si no necessiteu fer-les totes o el que sigui. Si no necessiteu fer informe, simplement us salteu aquesta. Si el document de resolució, el que sigui, no? O no necessiteu altres, doncs feu la resolució. Quan tingueu la resolució feta, signada, còpia autèntica, si us cal, doncs feu la plantilla, la notificació des de la plantilla, signar còpia autèntica, el que necessiteu, i llavors tramiteu l'activitat. I un cop tramiteu l'activitat, us farà aquesta pregunta. Si necessiteu fer carta de pagament o no. Si voleu fer la notificació del recurs més pagament o la notificació del recurs sense pagament. D'acord? Si trieu sense pagament, tindreu l'activitat de notificació i si trieu en pagament, tindreu l'activitat de pagament també. Veieu? Aquí se m'obre l'activitat de pagament en la qual jo poso les dades del pagament, com tots els altres pagaments, com hem estat parlant, no? Com el pagament de la resolució. I aquest sí que tornaria a generar un altre cop, no? Ens tornaríem a activar la via de constrenyiment a partir de la notificació d'aquest pagament, no? I l'activitat de notificació que teniu aquí. D'acord? Doncs sí, hi ha preguntes en relació Sí. a... No sé si teníem alguna cosa més acabo d'explicar allò dels recursos Sí, i fem-ho, contesto, sí, si contestem sembla, tot, sí. perquè ens queda un quart d'hora, llavors prefereixo acabar-vos d'explicar tota l'activitat sencera. Llavors, el que hem fet, si no és alçada i reposició, hem obert una activitat a paleta que abans es deia recursos i també hi entràveu les alçades i reposicions, ara es diu altres recursos i és per introduir tots aquests altres recursos que es puguin produir. Un recurs a les mesures provisionals, un recurs extraordinari de revisió, un recurs el que sigui, que es pugui produir durant l'expedient o algo que hàgiu d'inadmetre, no? Doncs també ho podríeu entrar per aquí. D'acord? I alhora el recurs contenciós administratiu
l'hem separat d'aquests altres recursos, l'hem separat a banda perquè ens ho havien demanat assessories jurídiques i gabinet jurídic que es poguessin introduir dades separades d'aquest recurs contenciós administratiu i us hi hem posat tot de dades que tenen a veure amb el recurs contenciós administratiu. Recordeu que les activitats de paleta ens apareixeran al final de tot del nostre flux de tramitació i quan hagueu de posar tot el que hàgiu posat, dades i documents, les podeu tramitar i seguiran allà. Val. No sé, les preguntes... Sí, no sé si em vas dient... Bueno, espera, si Sí, les tinc aquí te les també. canto. Diu, si el recurs és extemporani, s'ha de cancel·lar? Clar, jo entenc que un recurs extemporani no és un recurs d'alçada. Llavors no l'entraries com a recurs d'alçada. Però això ja el que decidiu vosaltres, si decidiu tramitar-lo com un recurs d'alçada, anul·lar el pagament i tornar a resoldre i tornar a enviar una nova carta, això ja depèn una mica de com treballeu vosaltres. Aquí nosaltres no intentem dir-vos com treballar, intentem complir amb la norma. Val? Per mi un extemporani estaria fora i no aturaria la via de constrenyiment i, per tant, jo l'entraria com a altres recursos. Perquè no és un recurs d'alçada, és un recurs extemporani. Val? Però això és la meva opinió, eh? Com treballeu vosaltres. I després també la Javiera demana tornar a si podies tornar a repetir, que has dit la frase de si presenten recurs anul·la la carta GDeCAT també, perquè això implica certificar l'anul·lació per intervenció. Bueno, es fa una anul·lació per recurs i si en el vostre cas implica certificar-ho, doncs implicarà certificar-ho. Nosaltres els hi donem la data de presentació del recurs i els hi diem que és una anul·lació per recurs. I si el vostre interventor demana més coses, doncs sí, no? Suposo que és el mateix que esteu fent ara. Vull dir, nosaltres no canviem en cap cas el funcionament que tingueu amb intervenció. Això no és competència nostra, eh? Val? I després l'Àlex Quadros diu què passa si paga recórrer i si recórrer només contra la inhabilitació, la restauració o la indemnització. El mateix que passi ara, Àlex. El mateix que faries ara, ho adaptes en el que nosaltres t'oferim i passaria el mateix. Nosaltres no et diem el que ha de passar. Això és que nosaltres aquí us estem intentant explicar un funcionament tècnic que intenta adaptar-se a la norma, però els vostres criteris que tingueu ara mateix els podeu seguir utilitzant, eh? Nosaltres aquí no hi entraríem. Val? Llavors, aquí us hem fet... No sé, hi ha alguna pregunta més? Espera, Perdona. tenia entrat algun altre. Diu, no ens ha quedat clar que hem de fer el recurs extemporani. Per nosaltres és un recurs. Doncs llavors, quan estudiem el vostre cas i la introducció dels recursos, en tot cas ho parlem, però no hauríeu de fer coses diferents. Si per vosaltres és un recurs d'alçada o de reposició i atura la via de constrenyiment i per tant és un recurs que atura tots els terminis i anul·la aquesta via, hauríeu de fer-lo com un recurs d'alçada, entenc. Però això ja és que no hi vull entrar aquí, perquè seria una discussió jurídica interna vostra. No crec que no és ni el lloc ni jo sóc qui per entrar-hi. Val? No. Nosaltres us donem l'eina i vosaltres l'utilitzeu de la forma que s'adapti a la legalitat, entenc, i que us convingui. D'acord? Aquí us hem I... posat una... Espera, vale, no, t'he donat les gràcies per la resposta. I després ens havia quedat una pregunta pendent de l'Isabel en relació a les al·legacions que diu que a circulació motoritzada els fa indicar si volem recepcionar i aleshores podrem passar a processar les al·legacions. I he vist que no carrega la data de presentació ni el codi de registre. Això és perquè no he dit consolidar les dades? No, és perquè no teniu aquest evolutiu. Aquest evolutiu ja consolida la data de presentació si ens les hem presentat per oficina virtual o bé si l'heu introduït a editar metadades, d'acord? És perquè no teniu aquest evolutiu d'al·legacions i recursos. Val? I això ho hem aprofitat per arreglar-ho amb aquest evolutiu. I tornem als pagaments. L'Àlex diu, si pagues recórrer, podríem fer una carta de pagament del 40% que va gaudir del descompte, malament practicat perquè va recórrer. Això parleu internament, és un tema jurídic. D'acord? I ja us he dit que l'import de pagament el podeu canviar, que es poden fer múltiples ingressos i que ho deixem a les vostres mans com a gestors de l'expedient perquè pugueu decidir. Però no us diré què heu de fer jurídicament. Això no seria cosa meva. D'acord? Llavors, us fem un resum aquí
del que tenim ja actualment a PRO, del que passarem a PRO a l'abril i que és transversal i que, per tant, en disposareu tots a partir de l'abril, i del que depèn i és una configuració per subprocés. Bàsicament, a PRO ja teniu la seguretat i gestió d'usuaris, les notificacions postals per persones jurídiques estan permeses, les notificacions manuals amb l'opció que primer enviem a gestor de sortides i després fem la manual, val? Perquè ens ha vingut algú a l'oficina o el que sigui, l'edició de tasques pendents, la subscripció als avisos i les alertes per fusió de documents quan no es transformen alguns camps, que en surt aquell signe d'admiració. Que són transversals i que tindreu a prou a partir de l'abril en els vostres expedients. Doncs l'anul·lació dels pagaments, els múltiples ingressos, tots els temes que tenen a veure amb pagaments que us hem explicat, aquestes notificacions manuals que no cal enviar GS primer, que tindrem el botonet aquell del check a dalt de tot, també les tindreu, i les validacions aquestes per errors de notificacions de correu, d'ID, passaport, sobretot, i telèfon, que ens estaven donant errors, sobretot amb les càrregues massives, i que feien que les reinjeccions us quedessin allà parades i no sabéssiu per quin motiu. Tot això pujarà, però, a l'abril. I aquestes notificacions per EACAT, en què podeu sancionar, diguéssim, o podeu notificar a un organisme. D'acord? Tot això puja però el mes vinent i és transversal i cal configurar per subprocés, doncs, si voleu accedir amb TECAT obligatòriament, el pagament amb Bizum, però això en el moment en què la vostra àrea d'organització o servei d'organització us ho configuri en el vostre subprocés, ho teniu, per tant, pot pujar en qualsevol moment, no dependria de nosaltres, en cap cas, per nosaltres és transparent. Aquesta gravetat econòmica depèn del subprocés, el formulari de pagament avançat també i el recurs d'alçada i les al·legacions i tot això depenen, però en subprocessos nous ja us ho incorporem d'entrada, vale? I després les altes i modificacions a través de CCB i les infografies i els avisos d'inici i fitàs que s'haurien de configurar segons necessitats per cada subprocés. D'acord? Passo aquí un moment a altres. No sé si vols, David, segueixo compartint jo i ho Sí, comparteix comentes. tu i així. Bueno, simplement era una foto de la situació actual, perquè també va creixent la família i volíem també aprofitar per fer una mica una fotografia de l'estat actual, dels subprocessos que teníem ara mateix a producció, els que tenim a preproducció, que són ramaderia i incendis, els que tenim en configuració, que són costes, el sancionador de residències de drets socials i iniciem consum aquesta setmana. I després també noves famílies que ja tenim a prou de conveni, disciplinaris, que fa poquet que també està a producció i també ara s'està treballant amb registres i en altres que estan doncs, en cartera pendent de treballar-se amb la intenció d'anar incorporant noves famílies. I la idea de la diapositiva simplement era això. I després també us hem posat una que no és una novetat, però sí que és novetat cada mes perquè les dades van canviant, és l'enllaç a l'Observatori d'Administració Digital, que teniu aquí a la presentació i també a la nostra intranet també teniu l'enllaç, on veieu les dades, no?, una mica del tramitador de sancions amb la informació mensual que es va actualitzant. Sí, A partir aquí d'aquí crec tenim que són evolutius, no? Següent. L'actualització de desembre, no? Podeu veure que no? Quan el 2022 teníem 500 expedients, el 2023, doncs el desembre Sí. en teníem 42.000, no? Una mica l'evolució aquesta i quan teníem doncs, 3 o 4 tràmits, doncs ara en tenim 13, no? I a part tenim una altra família que és disciplinaris, també oberta, no? A partir d'aquí explicar-vos, bueno, comentar-vos a grans trets les línies en les quals estem treballant. Per primer semestre són dates aproximades, no? Tot dependrà de pressupostos i aquestes històries i bueno, del que acabem calendaritzant també, finalment. Però a grans trets aquesta seria la idea. La integració amb Espai Doc estaria per primer semestre del 2024 i la integració amb EACAT també. D'acord, Espai Doc ens permet aquesta càrrega de documents pesants, val? I també ens permetria en futur també editar sense haver de descarregar els documents. Després, per segon semestre, tindríem aquesta integració en formularis GSIT fase 2, en els quals, potser no tant ja per la família de sancions, però pensant en altres famílies, podríem donar d'alta un expedient a partir de formulari, val? Podríem fer un alta d'expedient a partir d'un formulari que ens entreguen des de GSIT o també des de després també des d'IACAT, d'acord? La descàrrega incremental de fitxers, posar traces en els expedients d'auditories de seguretat,
Adaptar-nos al gestor de sortides corporatiu, perquè ara estem treballant amb el gestor de sortides de l'IAPC i tindrem un gestor de sortides corporatiu, les adaptacions que calgui, que això en principi hauria de ser transparent per vosaltres, però també està previst, temes més de registres i poder carregar documents per fitxer, perquè ara podem fer càrregues d'expedients per fitxer de dades de les expedients, però no de documents. Llavors, la previsió és que quan tinguem rodat aquesta càrrega d'expedients per fitxer o de dades en els expedients, puguem fer càrrega també de documents, d'acord? Després de la integració amb SpyDoc. La Montse li ha donat, perdoneu, que la Montse li ha donat el gestor de sortides, li ha adjudicat a l'EAPC, però no, que és a l'agència tributària, a l'ATC. He dit IAPC. Ai, Sí. perdoneu, és l'ATC, És eh? que... Com... L'agència tributària. No, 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 l'IAPC no té res a veure amb el gestor de sortida. Per això. Gràcies, David. Val. I després, més endavant, doncs, fer una digitalització segura, igual que ara podem fer còpies des del tramitador, doncs, també poder fer digitalitzacions segures, integrar-nos. Un control de tasques pendents més adaptat a l'usuari, també estem treballant amb això. I després, amb els fons MRR que ara tenim en Plex, doncs, millorar l'arquitectura al núvol per poder tendir més cap a l'autoconfiguració i que sigueu les pròpies àrees o serveis d'organització els que pugueu fer autoconfiguracions. Això seria 2025-26, vale? Els MRRs van fins a final del 26, la integració amb Aresta i amb altres serveis d'interoperabilitat, no? Que també ens havíeu anat demanant. I com a noves famílies, doncs, estem treballant en aquesta família de registres. Hem fet un gap anàlisi amb educació, no sabem si acabarà sortint una família de gestió de alumnes i centres educatius. També estem treballant, doncs, amb aquesta família d'autoritzacions o informes, amb la qual tindríem també IFE que està interessat, i la família de diligències prèvies, que ja sabem que els sancionadors sempre us interessa. D'acord? I bueno, aquí us expliquem una mica com podeu estar al dia de tot el que afecta el tramitador. Val? Tenim un grup de Teams, que si en voleu formar part, doncs, quan us pengin la presentació podeu clicar l'enllaç per formar-ne part, o ens podeu escriure perquè us incorporem en aquest grup de Teams, on us informem de les novetats, a grans trets, també us informem quan hi ha talls de preu a preu o talls d'altres eines que ens afecten, doncs també us informem i també doncs, us informem de les formacions que anem fent, de les dates perquè us pugueu apuntar, notícies que ens semblen rellevants, de vegades temes jurídics, no? De com es calcula el termini de no sé què, si algú publica una notícia i ens n'enterem, no? Doncs la publiquem. Si algú de vosaltres s'anima a publicar-ne una, també us animem a que la publiqueu quan en trobeu. I també us, això, recomanacions, no? I després també tenim doncs, a la intranet, a l'espai del tramitador multifamília, sancions, i en breu tindrem també un espai general del tramitador multifamília i el tramitador disciplinaris estem treballant, no?, en la intranet. I res més, donar-vos les gràcies. No sé si hi ha alguna consulta més o hi ha algun tema més que vulgueu comentar. M'ha apurat aquí, tenim un minutet. Però bé, hem acabat. Tenim alguna pregunta? Sí, la Maria Espereu, que si no, Eugènia. per la compartir no la veig. Ah, BI, mira, també estem treballant, veus, això no us ho he posat. BI estem treballant també amb la gent de la plataforma de transformació de dades, que ho incorporaran diguéssim, tota la gestió de les dades, i estem treballant amb visors amb ells. Estem en un projecte, som els pilots d'aquest tema i, per tant, estem treballant amb això des d'ells, perquè les dades, la política de la Generalitat és que no cada eina es faci els seus visors, sinó que incorporem les dades a la plataforma de transformació de dades i a partir d'aquí d'allà fem els visors que necessitem i, per tant, som projecte pilot d'això i estem treballant amb això també. Això és el que us hem dit, eh? És la càrrega aquesta que us hem dit que podreu fer per CCB. O bé, una càrrega que s'ha de preveure per SFTP, com fèiem fins ara. Sí? Quan tinguem la família de diligències preliminars, si entreu les vostres diligències preliminars en el multifamília, doncs llavors sí que podreu fer vosaltres mateixos aquest traspàs de dades. Val? Però això és una de les famílies futures. Ara mateix seria una càrrega. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si no hi ha res més, donar-vos les gràcies i esperem que us sigui útil i que us hagi servit la sessió.
La IAPC la penjarà, l'escola la penjarà, nosaltres també. En el Teams us informarem quan tinguem o bé penjada la sessió o un enllaç a l'IAPC. També us penjarem a la intranet una còpia de la presentació perquè pugueu tenir presents les novetats. I res, que gràcies. Esperem que no us hàgiu avorrit gaire i que us hagi servit molt. David? Sí, res, això. Donar-vos les gràcies i també recordar-vos que teniu l'entorn de preproducció per provar i que totes, tant si teniu una novetat pujada o del vostre procés en l'estat que estigui ara mateix, recordar-vos que a vegades si teniu dubtes de si allò funciona com creieu a producció, doncs que teniu l'entorn de pre sempre que estigui disponible, perquè ja sabeu que és un entorn menys estable que producció, però que sapigueu que allà podeu fer les proves que vulgueu i, per tant, us animem a practicar allà. Sí. Us animem molt a practicar pre i també us animem a utilitzar el grup de Teams per fer consultes i per, entre vosaltres, anar-vos resolent dubtes que puguin anar sorgint. D'acord? És una eina. No és només perquè nosaltres informem, sinó també pot servir perquè vosaltres us pugueu retroalimentar, que està molt bé.